Bona tarda. Iniciem el ple corresponent al mes d'octubre, el ple ordinari. Sí que voldria, abans de començar, recordar que ens continuem trobant en una situació de normalitat com a país. Continuem tenint presos i preses i exiliats i, a més, comptem des de fa pocs dies amb la inhabilitació del molt honorable president Torra i, per tant, també és un fet més que demostra que la situació no és normal a nivell del nostre país ni tampoc estem parlant d'una situació normal a l'estat espanyol. I amb això, com sempre diem i com sempre recordem, el nombre de dies que porta els presos empresonats, en aquest cas, porta ja 1.084 dies Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Estem a punt de complir els 3 anys de presó. També 1.067 dies Oriol Junqueras i Joaquim Forn, 959 Raül Romeva, Dolors Bassa, Josep Rull i Jordi Turull i 927 dies Carme Forcadell, que està també privada de llibertat. Des d'aquí continuem mostrant el nostre suport. Passem al primer punt de l'ordre del dia. Dictamen de proposta d'acord d'aprovació provisional de la modificació puntual del POM de l'equipament situat al carrer Bisbe Serra. És un tema que vam portar ja al plenari, el vam tornar a portar a un altre plenari. Avui es porta a l'aprovació provisional per tal de ja que vagi a la Comissió Territorial d'Urbanisme. No contatem cap al·legació, per tant, no hi ha cap al·legació al respecte i, per tant, procediríem a la seva aprovació. Algú demana la paraula? Té la paraula en primer lloc el senyor Sergi Arnau. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Bé, tal com hem manifestat sempre que s'ha tractat aquest tema al ple, votarem en contra de la proposta. Recordem que es tracta d'uns antics terrenys municipals que l'Ajuntament va vendre a l'empresa Lonada a un preu públic de 72.000 euros per a una residència de gent gran. Canal Terres de l'Ebre s'hi va instal·lar i ha estat operant-hi sense llicència des de l'any 2013. I ara n'aproven la modificació del POM. Insistim, un equipament assistencial que s'ha venut a un preu simbòlic i una empresa del grup l'ha usat amb una altra finalitat. Ens preocupa profundament el tracte de favor de l'Ajuntament. Ja ni discutirem la possibilitat de sancionar l'empresa Lonada per l'ús indegut de l'espai o la revocació de la llicència al canal Terres de l'Ebre, però entenem que hi hauria d'haver un pagament pel canvi d'usos i aquí no s'ha fet. I ens preguntem per què. Tothom coneix el poder i el tracte de favor que rep l'Onada al territori per part d'Esquerra i JunsperCat. I aquí en tenim un exemple més. Poden argumentar que han passat 5 anys i que no es comet cap il·legalitat. El que està clar és que potser legalment és correcte, però moralment és com a mínim discutible. Gràcies. Té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda. Primerament, nosaltres volem donar el nostre recolzament a tots els afectats pel Covid, més ara en la situació que estem a Tortosa, i reiterar com va fer l'últim ple portant una moció, el nostre recolzament a totes les mesures que des de l'Ajuntament o des de la Generalitat se faiguen per a, al final, minimitzar l'impacte tant de part de la salut com econòmic i social que pugui tindre aquí les Terres de l'Ebre. Al final, l'important és que la gent de Tortosa i de les Terres de l'Ebre estiguin bé, i per això oferim el nostre recolzament i el que faci falta per a aquests temes. Pel que fa al dictamen de la proposta d'aprovació provisional de modificació puntual al equipament situat al carrer Bisbe Serra, nosaltres, seguint el mateix argumentari que ha fet el nostre company de la CUP i per congruència amb el que en van fer en les altres votacions, el nostre vot serà en contra. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Jordan. Sí, alcaldessa, regidors i regidors, també en la primera intervenció del nostre grup recordar el fet, no?, de que estem en una situació de normalitat a nivell de Catalunya, però també recordar que en aquests moments, per sort, comencen a haver-hi vies obertes com la de l'indult, com la de la reforma del Codi Penal, que com a mínim a una gran part de la població donen esperances per a començar a resoldre políticament un problema que mai s'hagués hagut de fer des del punt de vista judicial. També, evidentment, sumar-nos, com ara deia el portaveu que m'ha precedit, a tota la gent, no?, que està patint les conseqüències del Covid i, a més, en aquests moments on la nostra ciutat també està tenint un pic prou important. I des d'aquí, pues, recordar, no?,
el fet de la responsabilitat de tots i totes a l'hora de lluitar contra aquesta pandèmia. I en relació amb aquest punt, en el seu moment el nostre grup ja va manifestar el fet de que estava en contra, no?, de tots els processos inicials pels quals se va dur a terme aquella modificació. Ara, en aquests moments, ja estem parlant d'una altra fase, en aquest cas la modificació puntual del POU, i per tant el nostre vot serà d'abstenció. Moltes gràcies. Entenc que queda aprovat en comptar en 14 vots a favor, 2 en contra i 5 abstencions. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Dictamen de proposta d'acord de l'aprovació de les bases que han de regir la concessió dels premis al foment al coneixement. En aquest cas, com he dit, en junta de portaveus es retira el primer dels punts per no ser necessari ni operar i, per tant, procediríem a aprovar aquestes bases que regeixen aquests premis. Són uns premis que vam iniciar l'any 2018, que és la tercera edició, i que el que premien és el talent, és poder fer aquesta petita ajuda per part de l'Ajuntament de Tortosa, com fan altres ajuntaments del país també, per tal de poder ajudar amb aquell estudiant universitari que vagi a la universitat i que sigui de batxillerat o també de formació professional. Hi ha 2 premis i, per tant, aquella millor nota d'un lloc o de l'altre són els que atorgarem aquest premi per tal de poder des d'aquí reconèixer aquest talent que tenim a la nostra ciutat. Algú demana la paraula? Té la paraula el senyor Nou. Gràcies. Sí, bé, nosaltres també sumar-nos a la resta de grups polítics que han exigit l'alliberament dels presos i preses polítiques, així com de totes les persones que han estat represaliades al llarg dels últims 3 anys per les mobilitzacions per la independència del país. Bé, el premi presentat, cito textualment, vol fomentar la creació del coneixement i l'enriquiment cultural a la ciutat i per aconseguir-ho valorarà objectivament la nota mitjana obtinguda durant tot el batxillerat o tot un cicle formatiu de grau superior. Així que els i les alumnes més brillants de la ciutat obtindran un premi de 1.000 euros cadascuna. D'entrada, posem en dubte que el premi pugui fomentar la creació del coneixement o l'enriquiment cultural de la ciutat. En format de premi entenem que no canviarà res. En tot cas, que ni així es fomentarà la competitivitat individualista entre els alumnes amb un expedient acadèmic més brillant. Encara podríem entendre que es poguessin premiar treballs de recerca que afavorissin a través del seu contingut el foment del coneixement a la ciutat, però premiar la nota final d'estudis de veritat que ho afavorirà. Per altra banda, el premi, 1.234 euros bruts i 1.000 euros nets. Un premi totalment material que resta encara més contingut al propòsit enunciat a la convocatòria. No els ha passat pel cap alternativa, tipus beques d'estudis, experiències culturals, etc. Es tracta d'un premi que aposta per la meritocràcia, un premi a l'excel·lència acadèmica sense tindre en compte cap a on es dirigeix l'educació actualment. Aquesta proposta està desfasadíssima i és totalment contrària al que actualment impulsen els moviments de renovació pedagògica al país i a les Terres de l'Ebre, que aposten per plans de difusió de l'entorn que afavoreixen la igualtat d'oportunitats a partir de projectes, creació d'aliances, foment de cooperativisme, treball en xarxa. I aquest premi entenem que promou l'individualisme, la competitivitat i les desigualtats socials. Qualsevol estudi demostra que l'èxit escolar està directament relacionat amb la situació socioeconòmica de les famílies dels alumnes. O les alumnes en una situació socioeconòmica pitjor possiblement tindran un pitjor expedient acadèmic, pel que serà molt difícil que determinats alumnes puguin accedir al premi. Ens convidem a reflexionar sobre el premi i, en tot cas, a modificar-ne el contingut. Potser fins i tot, en comptes de destinar diners a l'excel·lència acadèmica, podríem destinar-ne a afavorir la igualtat d'oportunitats entre els estudiants tortosins. Gràcies. El vot serà en contra. Té la paraula el senyor Albacar. Té la paraula el senyor Jordan. Sí, alcaldessa, regidors i regidores, la veritat és que quan se van plantejar aquests premis va ser
sobretot arran d'una moció que el nostre grup municipal va presentar on demanaven que l'Ajuntament de Tortosa tirés endavant la creació de beques per ajudar als alumnes universitaris, com estaven fent altres ajuntaments del territori de Catalunya. Una moció que es va votar en contra, argumentant que no es podia fer per un tema legal, i finalment van acabar apareixent aquests premis, que és la fórmula legal que altres ajuntaments sí que estaven tirant endavant per ajudar a molts estudiants, no?, que ho estaven passant malament des del punt de vista econòmic. La diferència és que aquí a la nostra ciutat doncs, les quantitats eren doncs, això, pocs diners, i en canvi les altres ciutats realment fent una convocatòria amb molts recursos econòmics, i llavors els premiats eren pràcticament tota la població universitària d'aquella ciutat, i sí que legalment s'havia de fer en funció de l'expedient acadèmic perquè era l'única fórmula. Nosaltres en aquell moment ens vam abstenir perquè pensàvem que la quantitat era insuficient, i avui, en canvi, votarem a favor bàsicament perquè en aquests moments les matrícules universitàries s'han reduït un 30% fruit de la lluita universitària i del acord entre el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat, i per tant entenem que ara aquests premis ja no han de suplir l'ajuda universitària que sí que haguéssim pogut fer durant aquests 3 anys, tenint en compte que s'ha portat a terme la reducció de les beques universitàries. Per tant, tenint en compte aquestes consideracions, el nostre grup ara votarà a favor pensant que ara realment doncs això són uns premis només per al coneixement i no han de suplir les ajudes als universitaris, que és el que nosaltres haguéssim volgut que hagués passat durant aquests últims 3 anys. Moltes gràcies. Celebro que tinguem pràcticament unanimitat, 20-21, per tal d'aprovar aquestes bases, i només afegir al senyor Arnau que els premis de recerca també en fem, també hi participem i també hi col·laborem, ja que financem i tenim un conveni amb la Universitat Rovira i Virgili per tal precisament de poder convocar aquests premis de recerca, i per tant en aquest àmbit també estem actuant com a Ajuntament de Tortosa. Per tant, queda aprovat per 20 vots a favor i un en contra. Passem al tercer punt de l'ordre del dia, dictamen de proposta d'acord per la delegació de la competència sancionadora en cas d'infraccions lleus de Covid-19, d'acord amb el decret 30/2020 de 4 d'agost, pel qual s'estableix el règim sancionador específic per al compliment de les mesures de prevenció i contenció sanitàries per fer front a la crisi sanitària provocada per la Covid-19. Es tracta, com ja coneixen, de poder des d'aquí exercir la nostra potestat, la nostra competència sancionadora, que en aquest cas no podíem, només podíem establir les sancions, però no podíem després tramitar l'expedient sancionador, i per tant el que sol·licitem, tal com se'ns ha posat a disposició, és poder tindre aquesta competència, per tant assumir-la com a Ajuntament i poder des d'aquí tenir aquesta competència sancionadora en els casos que s'incomplix la normativa referent a la Covid. Té la paraula el senyor Arnau. Gràcies. Bé, nosaltres votarem en contra perquè entenem que es tracta d'un decret amb una clara voluntat recaptatòria. Apostem per afavorir la pedagogia i no deixar en mans de la discrecionalitat de la policia de torn en quant a les possibles sancions a les persones. És per manifestar la nostra abstenció. Moltes gràcies. En tot cas, no és cap discrecionalitat. Es tracta de que ho facin uns altres o que ho puguem fer nosaltres. I, per tant, el que volem des de l'Ajuntament de Tortosa, igual que la major part dels ajuntaments, és que si se'ns dona la capacitat de poder prestar aquesta competència a nosaltres mateixos, és millor que la prestem directament i que també puguem recaptar nosaltres el fruit d'aquelles infraccions que es porten a terme, que no que ho recaptin altres administracions i la feina es faci des d'aquí. Per tant, queda aprovat en comptar en, si no m'equivoco, 17 vots a favor. No ho sé, ho estic dient bé. Recordeu que ho petolem. Vots a favor de 10 del govern, 4, 15 vots a favor, exacte, 15 vots a favor, 5 abstencions i un vot en contra. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Proposta d'acord per sancionar infraccions de la llei sobre tinença de gossos considerats potencialment perillosos. Algú demana la paraula? Té la paraula el senyor Arnau. Sí, estem en contra de la sanció perquè valorem que d'acord amb la informació que tenim, 2.400 euros de multa per no tenir la llicència municipal, considerem que és una quantitat
desmesurada, vam preguntar a la comissió informativa si hi havia hagut un requeriment previ a la persona. Se mos va dir que es desconeixia, però que la norma no ho contemplava, i al nostre entendre, davant d'una sanció tan important, si no hi havia hagut una actitud més enllà d'agressivitat en relació a o un mal ús, no? O una mala actitud de la persona en el gos, consideràvem que el requeriment previ era una opció vàlida. Un gos potencialment perillós no està descrit així o no està qualificat així per l'actitud que té, sinó per unes característiques físiques que a Catalunya són unes i a altres territoris de l'Estat poden ser uns altres. Vull dir que el gos en si no està considerat com a perillós per l'actitud que té. Llavors entenem que es pot sancionar en cas que hi hagi un comportament inadequat, però no simplement per la raça del gos. Per altra banda, una vegada més, entenem que cal fer pedagogia en quant al tracte als animals i que s'haurien de fer campanyes de sensibilització. Si no tenim mal entès el contracte en l'adjudicatària de la gossera municipal, lo Corralet, contemplava campanyes de sensibilització i no s'han, o no tenim constància que s'hagin efectuat al municipi, i potser s'hauria d'incidir més en aquests aspectes. Per tant, el nostre vot serà contrari al punt. Gràcies. Queda aprovat en comptar amb 20 vots a favor i un vot en contra. Passem al següent punt de l'ordre del dia. En aquest cas, la dació de compte del decret 2001-2020 de 10 de setembre, on aprovem les línies fonamentals del pressupost. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Dictamen de proposta d'acord de modificació del pla estratègic de subvencions i de la modificació pressupostària 30-2020. No sé si hi ha alguna intervenció. Entenc que queda aprovat per unanimitat. Moltes gràcies. I passem ja al dictamen de proposta d'acord de modificació de l'ordenança municipal de circulació, que per tal de presentar el punt té la paraula el tinent d'alcalde i regidor de Seguretat i Mobilitat, el senyor Fernando Saporta. Bona tarda, alcaldessa, regidora i regidors. Com ha avançat l'alcaldessa, esta tarda portem la modificació de l'ordenança municipal de circulació, que ha estat debatuda en els darrers mesos al Consell de Sostenibilitat, on hi estan representats els grups polítics municipals i col·lectius d'agents de mobilitat com taxistes, l'empresa d'autobusos, el col·lectiu de la bicicleta, així com representants dels centres d'ensenyaments de la ciutat. En aquest cas, regulem les bicicletes elèctriques i els vehicles de mobilitat personal. L'objectiu principal és apostar per aquests tipus de vehicles sostenibles, i és per això que s'ha elaborat una ordenança que ha de garantir la convivència entre tots els models de transport i, en general, la seguretat viària del municipi. És una normativa molt similar a la que s'està aplicant en altres ciutats del país i que adopta les recomanacions que en fa el Servei Català de Trànsit. La principal regulació d'aquesta ordenança és que es prohibeix la circulació de les bicicletes i dels patinets elèctrics per la vorera. La normativa diferencia, per explicar un exemple, els vehicles de mobilitat personal en dos tipus. Estan els dels tipus A, que són vehicles autoequilibrats, i els patinets elèctrics lleugers, els quals disposen de fre, el timbre i el casc no són obligatoris, tot i que són recomanables, i tenen una limitació de velocitat màxima de 20 km/h. I llavors estan els del tipus B, que són patinets de major grandària, que són els més usuals, i aquests sí que han de disposar de timbre, fre, llums davanter i posterior i catadiòptics. En aquest tipus de vehicle, l'ús del casc sí que és obligatori i la seva velocitat màxima és de 30 km/h. Els dos tipus de vehicles de mobilitat personal, la capacitat màxima de transport és d'una persona. I l'edat permesa per circular amb aquests vehicles és de 14 anys. Els menors de 14 anys només poden circular amb aquests vehicles fora de les zones de circulació i han d'anar acompanyades per un adult. Des de l'Ajuntament recomanem als propietaris aquests tipus de vehicles que els registri i els asseguri, malgrat que no és obligatori. Pel que fa a l'aspecte de les sancions, dir-vos que són els mateixos que ja preveu el règim municipal de circulació. Així mateix, des de l'àrea de mobilitat estem treballant per incrementar els aparcaments per a bicicletes en forma d'U invertida, que també serviran per als patinets. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Demanem la paraula als diferents portaveus. Té la paraula el senyor Arnau, en primer lloc.
Gràcies. En els darrers anys, Tortosa ha viscut un augment significatiu en l'ús de la bicicleta i els patinets amb i sense motor. L'obertura del Pont Roig i l'augment de quilòmetres de carrils bici han ajudat, així com la dificultat d'aparcar en molts barris i la densitat del trànsit en determinades hores que fan més eficient traslladar-se en bici o en patinet. L'orografia de Tortosa també ajuda, perquè permet traslladar-se sense superar grans desnivells si exceptuem la zona de l'hospital. També han ajudat a aquest augment l'aparició de les bicicletes elèctriques i dels patinets elèctrics. Era, per tant, necessari modificar la normativa vigent, més quan l'Estat no s'ha atrevit a fer-ho, que és qui l'hauria de fer. La CUP va participar activament a la comissió per la seva elaboració i volem fer dues valoracions al respecte. La primera sobre el procés. Va ser positiu perquè, a més dels partits, van participar entitats com Moc en Bici, taxistes, persones, col·lectius de mobilitat reduïda o centres educatius. A les reunions es van fer propostes amb el compromís de l'equip de govern a estudiar-les i intentar aplicar-les. La majoria d'elles hem constatat que no han estat incorporades. Algunes tan evidents com retirar la prohibició que un pare o una mare circulen al costat del seu fill o filla per una vorera. Anem a multar els pares o mares que vagin a velocitat reduïda per una vorera ampla com la Rambla Felip Pedrell quan acompanyen els seus fills o filles en bici? Però el que menys ens agrada és l'esperit de la norma. Des de la CUP entenem que les ciutats han d'evolucionar. De fet, moltes ja ho estan fent. Han d'evolucionar cap a carrers amb més presència de vianants i bicicletes i patins. Cal donar prioritat a les persones i bicicletes i patins front als cotxes per qualitat ambiental, per salut pública i per tenir una menor dependència dels combustibles fòssils. Però aquesta normativa no contesta perspectiva. Es limita a regular l'ús, condicionar l'ús de la bicicleta a la calçada, adaptar-se a la circulació motor. I posem per exemple, circular per una calçada en patinet. Què farem? Multarem els xiquets i xiquetes que van a les escoles i instituts en patinet i no tenen un carril bici o una vorera adaptada? Nosaltres esperàvem que la nova normativa anés acompanyada d'una major valentia per anar eliminant els cotxes cada vegada més dels carrers de la nostra ciutat. De fet, en aquest punt hi havia un consens a la comissió per a la seva elaboració, però amb aquesta proposta ens limitem a definir per on es podrà circular i mantenim el privilegi del cotxe a la calçada. També creiem que era un bon moment per plantejar més inversió en aquest aspecte. Tenim molts quilòmetres de carril bici, però desconnectats, mal construïts, fins i tot en contra de les recomanacions del Pla de Mobilitat Municipal, que contempla fer els carrils bici segregats de la calçada i de la vorera i perfectament delimitats amb elements físics. També falten aparcaments. Però res d'això acompanya aquesta modificació de l'ordenança. El nostre vot serà una abstenció, perquè s'havia de fer, però no ens agrada el resultat. Té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. El nostre vot serà favorable perquè des de Ciutadans apostem pel transport sostenible. Apostem per la seguretat. Han hagut moltes queixes de molts veïns que se sentien insegurs anant per damunt les voreres. I com apostem per la seguretat i aquesta ordenança també ho fa, doncs és una cosa que ens agrada molt i per això votarem a favor. I finalment perquè també se regula que els patinets i les bicicletes no puguin anar per la vorera, garantint la seguretat dels ciutadans que així ho demanaven. Per tant, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Faura. Intervindrà el senyor Rima. Perdó, que ens ho ha dit abans. Disculpe, té la paraula el senyor Rima. Sí, hola. Bona tarda a tothom. En principi coincidim en la necessitat d'abordar aquest tema i, com bé ha dit el company de la CUP, coincidim molt en els aspectes que ell ha dit. Pensem que era necessari, urgent, prohibir l'ús sobre les voreres d'aquest tipus de vehicles i aquesta ordenança bàsicament és el que ens aporta a tots. Per tant, estem contents en aquesta via. També voldríem ressaltar el contingut de l'ordenança i la seva forma d'estar feta. I pensem que l'equip redactor doncs, també ha treballat com tocava i des d'aquí el voldríem felicitar. De totes formes, no podem estar de dir-vos o de dir que hem estat un any per fer aquesta ordenança. Pensem que un any és un temps molt llarg per acabar tenint una ordenança que bàsicament diu que no pots anar per vorera. I el que és pitjor, em sembla que és una ordenança, com ja es va dir al Consell de Sostenibilitat,
que no està suportada per un pla de mobilitat actualitzat. Per tant, és una ordenança que arriba a un problema, estem d'acord, però que no aborda l'actualització d'un pla de mobilitat que entenem que és bàsic, perquè no sabem l'aforament, les intensitats de circulació, no sabem pràcticament res a dia d'avui del que ens marca la ciutat de Tortosa ara. Tenim un pla de mobilitat del 2007, penso. Per tant, és molt complicat qualsevol tipus d'actuació que no actualitza aquestes dades. Regulem l'ús per certes zones de Tortosa, però no sabem ni els patinets que passen, ni els cotxes que passen, ni la intensitat, ni la distribució horària, ni moltes coses que no sabem. Això el Consell se va dir, vam pensar que era, bueno, pensàvem que era necessari fer-se, no es va poder fer, seguim insistint en que cal fer-ho i des d'aquí ho seguim reclamant. No? Aplaudim que el conseller, el regidor, ens digui que utilitzarà aparcaments invertida, cosa que nosaltres portem a la següent moció. Per tant, ens agrada que això és una cosa que no havia sortit fins ara, per la raó que sigui, ara sí que surt, i això ens sembla molt encertat. Bàsicament, això és la nostra forma de veure-ho. De totes formes, com he dit, és una urgència que calia tots a fer i, per tant, pensem que ja s'havia de fer i no podíem tardar molt més en fer-ho. Aquesta és la principal raó per la qual votarem a favor. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Jordan. Sí, alcaldessa, regidors i regidores, és evident que durant aquests últims anys l'ús de la bicicleta ha anat augmentant a la nostra ciutat i també al conjunt de ciutats del país i també el nou fenomen dels patinets, que segurament ha sigut el motiu principal pel qual s'ha redactat aquesta nova proposta d'ordenança per a regular aquesta nova realitat en la que estem vivint. També des del nostre grup municipal volem posar en valor el treball que s'ha fet transversal a l'hora de convocar a diferents col·lectius, a tots els grups municipals i que finalment no s'hagi intentat garantir la convivència i el bon ús de la via pública, en aquest cas a través no, o a partir d'aquests dos vehicles. Però el nostre grup s'abstindrà bàsicament per tres punts. El primer, perquè entenem que no s'han incorporat totes les propostes que s'han fet arribar per part dels diferents col·lectius que hi han participat. Abans el representant de la CUP n'ha comentat algunes. En segon lloc, també pensem que és molt important que al costat d'una ordenança com la que en aquests moments estem debatent, també a la ciutat hi hagués realment una alternativa per a que es pugui anar en bicicleta o en aquests patinets a través d'una xarxa de carrils bicis que entenem que fa falta millorar moltíssim. De fet, vam portar una moció en este ple que es va aprovar per unanimitat i que pràcticament no s'ha fet res des de que es va aprovar, on reclamàvem, entre altres coses, connectar de manera correcta tots els carrils bicis, i sobretot els diferents centres educatius, on parlàvem no, del mal estat en què es troben molts d'aquests carrils bicis, on parlàvem també de la senyalització vertical o l'ampliació dels mateixos. I, per tant, nosaltres entenem que això també avui hauria d'estar ben plasmat per a que realment es pogués garantir no, una bona convivència i un bon ús de la via pública. I després també considerem, com ara deia el representant del grup d'Esquerra Republicana, Tortosa sí, el fet de que també entenem que fa falta aquest pla de mobilitat actualitzat en dades reals i no les que tenim en aquests moments a l'Ajuntament. Per tant, evidentment no votarem en contra perquè fem un pas més en la regulació, però com considerem que tots aquests aspectes a hores d'ara encara no s'han resolt, el nostre vot serà d'abstenció. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Saporta. Sí, primer que tot agrair que sobretot no hi ha cap vot en contra, per tant agraïm els vots a favor i en aquest cas les abstencions. I després, dues coses. El pla de mobilitat, això, entenc que són dues coses completament diferents. Una és que necessitem una urgència per a regular el que és els vehicles, en aquest cas de mobilitat personal, en el qual vam estar d'acord tots en el que era la base d'aquesta ordenança. I una altra cosa molt diferent és el del pla de mobilitat. El pla de mobilitat hem d'entendre que des de l'Ajuntament hem estat treballant i seguim treballant. Estem treballant sobre projectes de connexions de carrils bici i estem treballant contínuament en l'àrea de mobilitat per a millorar tot el que és l'aspecte general o el que és l'aspecte de circulació i de sostenibilitat en vehicles. Lo de la U invertida, nosaltres també hem tingut reunions, en aquest cas en el que és el col·lectiu de la bicicleta, i ja ens vam comprometre en aquell moment
en què tots els canvis que faríem d'aparcaments de bicicletes, per desconeixença, ells van dir que eren millors i ja ens van comprometre al mateix temps que nous aparcaments, que també vam agafar el compromís i així ho farem. De moment, tots els que tenim no són d'una invertida, però vam dir que agafàvem el compromís i que els canviaríem, a més d'incorporar nous carrils bici. Ratifico el d'abans. Gràcies per no haver tingut en compte. Gràcies. Moltes gràcies. Queda aprovat, per tant, amb 15 vots a favor i 6 abstencions. Gràcies a tots també pel vostre suport. Passaríem ja a les propostes dels grups municipals. En primer lloc, proposta del grup municipal de Ciutadans, Partido de la Ciudadanía, per a l'elaboració d'un pla municipal en contra de l'ocupació il·legal d'habitatges. Té la paraula el senyor Bacar per la seva presentació. Moltes gràcies, alcaldessa. Bueno, l'ocupació és una problemàtica que a nivell de Catalunya i a nivell d'Espanya cada vegada està incrementant més. Aquí Tortosa és veritat que és un municipi que estem més allunyats de les capitals i aquest problema és menor. Però jo l'ocupació la voldria dividir en tres parts. Hi ha una ocupació de la gent que és per necessitat, que el que demostra és que hi ha uns problemes en les polítiques socials d'habitatge. Llavors, en la nostra intenció d'ajudar en tots els casos, quan és una ocupació per necessitat, creiem que s'hauria d'apostar per unes polítiques socials i de creació d'habitatge, que en altres mocions en aquest mateix ple s'han fet per a altres municipals, per a poder solucionar aquesta problemàtica, que la gent que ho necessita i que està ocupant per aquesta necessitat pugui tindre la solució per part d'una política social d'habitatge correcta. Per una altra part estan les ocupacions que són màfies, que són sense necessitat, que és usurpació de la propietat. Llavors, en aquest cas, l'únic que podem fer és condenar-ho i intentar minimitzar-ho. Això, que sembla una cosa surrealista, està passant a diferents municipis de Catalunya. No és una cosa que ens inventéssim, sinó que tenim problemàtiques reals tant a Barcelona, a Tarragona. Les dades diuen que a Tarragona, per exemple, a la província de Tarragona, hi ha, no em voldria equivocar, un 11,5 per 10.000 habitatges ocupats. Després hi ha màfies internacionals que es dediquen a ocupar pisos que estan o bé de bancs o bé de particulars i venen les claus a altra gent que també els enganyen. Això també s'ha suprimit perquè no hi hagi ningú enganyat. I per últim, l'última pota, que és l'altra problemàtica que veiem, són les persones que tenen un altre habitatge, un segon habitatge o un habitatge seu que se'n marxen per temes de vacacions o del que sigui, i després, quan tornen, l'està ocupat o que en un moment el necessiten i aquell habitatge està ocupat. Llavors, també se'ls ha de donar una solució a aquesta gent, que se puguen veure recolzats pel municipi. Al final, en la intenció d'ajudar en aquestes tres potes que hi ha, una, la part dels ocupadors necessitats, que s'hauria de treure per una altra via, les màfies, que s'haurien d'intentar minimitzar i sancionar en el que fes cas, i les persones que tenen habitatges ocupats, que poden tenir molta necessitat per recuperar-los, perquè o bé és una part del sostens seu, o bé per canvis de la seva estructura familiar, però ho necessiten, doncs poder tindre amb agilitat, poder recuperar el seu pis, perquè al final és una propietat privada i l'hem de respectar. Per tot això, proposem diferents mesures. Aquí hi ha l'Ajuntament, que ara les nombrem, perquè elaborar un pla municipal contra l'ocupació il·legal de vivendes, amb el fi d'assegurar la devolució dels immobles ocupats, sí, dels immobles ocupats il·legalment als seus legítims propietaris, al final qui és el propietari que li puguin tornar, que incluís que la posta a disposició dels propietaris afectats d'un servei d'assessorament jurídic. Al final el que volem és que des de l'Ajuntament puguin assessorar jurídicament a les persones que es troben en aquest paradigma. Posar en marxa i reforçar les mesures que siguin necessàries per velar per la seguretat i la convivència dels veïnals afectades per l'ocupació il·legal. Això han hagut problemes d'estos al municipi i, ja diem, d'una forma incipient. El que volem és preparar-nos per a un futur que s'hi apròxim, no? Solucionar aquests tres problemes i llavors anar cap a una ciutat més ideal que no estigui aquests problemes. Elaborar un cens de vivendes ocupades, que això va molt unit en elaborar un cens en totes les vivendes buides per a poder actuar d'una manera en positiu, tant si es poden fer reconduir per a la gent que ho necessita tindre-ho de forma legal i els que estan de forma il·legal i que estan fent activitats delictives, doncs directament poder-los treure. Informar de manera regular els distints grups polítics representats al consistori en la comissió informativa permanent de l'evolució dels valors quantitatius i qualitatius que formen part de les vivendes ocupades. Clar, el que està clar és que hi ha moltes casuístiques de vivendes ocupades i que estiguin informats tots. Reforçar de forma immediata la presència policial quan se veguin indicis d'ocupacions problemàtiques, instar el govern de la Generalitat a retirar immediatament el decret llei 1/2020 que modifica el decret llei 17/2019 aprovat en relació a les mesures urgents per a la millora de l'accés a la vivenda,
instar al govern d'Espanya a les Corts Generals. Nosaltres ara hem fet primer les mesures a nivell municipal, després unes mesures a nivell de la Generalitat i a nivell del govern. En cada cas, els nostres representants a les diferents administracions també ho han fet. Instar al govern d'Espanya i a les Corts Generals a promoure totes les reformes legals que siguin necessàries per a defensar la propietat privada, garantitzar la convivència, que al final crec que és una cosa que tots volem, garantitzar la convivència i la seguretat ciutadana en lluita de l'ocupació il·legal de les vivendes, particularment en totes les vivendes que són ocupades per màfies i que perjudiquen clarament a tots els propietaris. Instar el govern d'Espanya, al fiscal general de l'Estat i al conseller de l'Interior de la Generalitat a promoure les instruccions a través de les quals s'habilita i es dona màxima seguretat jurídica a les forces i cossos de seguretat de l'Estat, incloent les policies locals, habilitant la potestat d'entrada, registre i identificació dels ocupants de vivendes i altres situacions sempre que hi hagi un indici raonable que hi ha hagut un delicte, no en tots els casos. Si és per necessitat, doncs, entenem que és una altra casuística que s'ha de treballar des de la part social. Instar el govern d'Espanya a contemplar que el fons social de la vivenda constituís com les vivendes de les entitats financeres passi a ser permanent, facilitant l'accés a la vivenda als grups de població més vulnerable. Bueno, com ja ho heu manifestat diverses vegades, al final és solucionar els problemes que tenim. Traslladar tots aquests acords a la presidència de la Generalitat, als grups parlamentaris representats al Parlament, a la presidència del govern d'Espanya i a tots els grups parlamentaris representats al Congrés dels Diputats. Moltes gràcies. La paraula al senyor Arnau. Gràcies. Gràcies. Esta vegada no cal que li diguem que li votarem en contra perquè pacten a l'extrema dreta, perquè la moció ja contempla tots els criteris per a que la puga presentar un partit d'extrema dreta. Sensacionalisme, criminalització de la pobresa, alimentar el temor de la gent i fer créixer la inseguretat ciutadana i així incrementar el control social i, de pas, criminalitzar la població en situació d'exclusió social. Així podem posar el foc sobre la immigració i així també alimentem el racisme. Vostès sempre diuen que estan aquí per a solucionar els problemes dels tortosins i les tortosines. Ha basat l'argumentari i la seva moció en dades de Tarragona i Barcelona. De veritat que hi ha un problema d'ocupació tortosa? S'ha preocupat d'analitzar-lo? De veritat que creu que el contingut de la moció, les mesures que proposen són aplicables? S'ha preocupat de parlar en la PA i preguntar-li quins són els problemes reals d'habitatge a la ciutat de Tortosa i veurà que, en comptes de l'ocupació, és l'accés a l'habitatge i els desnonaments que s'hi donen. Quantes persones se li ha ocupat la casa a Tortosa durant aquestes vacances d'estiu? Quantes persones hi ha ara mateix a Tortosa que no poden entrar al seu domicili habitual perquè li han ocupat la casa? Pot donar-nos totes aquestes dades? Nosaltres li respondrem en dades que sí que són reals. 200 desnonaments al dia a l'estat espanyol. 1.225.766 desnonaments des de l'any 2008. Catalunya vam liderar el rànquing de desnonaments amb 2.178 el primer trimestre de 2020, el 22,5% del total. Les vivendes ocupades sense contracte representen un 0,34% del total en tot l'estat espanyol, de les quals 82% de les ocupacions són propietats de grans tenidors. Del total de cases ocupades, solament una de cada 10 s'identifica com a problemàtica, és a dir, un 0,03%. Un 0,03% que resulta obsessional a les propostes populistes de les dretes. A qui vol protegir realment aquesta moció? La llei contra l'ocupació que reclama Ciutadans o partits de l'extrema dreta com Vox. Per altra banda, tot el seu argumentari es basa en una mentida, i és que el Codi Penal ja preveu el delicte de violació de domicili quan hi ha una ocupació d'una primera o una segona residència i compta amb un procediment urgent per al seu desallotjament. A vostès no els veurem presentar una moció per a garantir el dret a l'habitatge, per molt que ho vulguin camuflar en un punt de la moció que presenten ara. Vostès, la dreta reaccionària, sempre es situa en contra dels febles i protegint els interessos de les classes dominants. Gràcies. Té la paraula el senyor Roig. Gràcies, alcaldessa. Regidores i regidors, en primer lloc, en la nostra intervenció, el nostre grup també dona suport
aquelles persones afectades per aquest tipus de crisi social, sanitària, econòmica, aquelles persones que han patit alguna pèrdua per la crisi del Covid i solidaritzar ja sent tots aquells estaments com la salut que cuiden de nosaltres i els serveis també, els serveis públics i privats que cuiden de nosaltres en aquesta pandèmia. El dret a l'habitatge, sense dubte, senyor Abacar, ocupa un lloc central en les preocupacions ciutadanes. Les conseqüències de la crisi econòmica van deixar moltes famílies sense habitatge, sense recursos per obtenir-ne i encara no s'han superat. A més, es poden deixar ara en aquesta pandèmia. Estem davant d'un greu problema que té una doble vessant. D'una banda, moltes persones en situació de vulnerabilitat que no disposen d'habitatge i d'altra, les màfies organitzades que fan ocupacions delictives per fer negoci de pisos buits i que són front de conflictes i convivència. Aquests problemes s'han de resoldre amb recursos, amb una acció coordinada de les administracions i amb una implicació del sector privat, i això és el que estem fent de la regió d'urbanisme i habitatge. Ja li vaig dir al senyor Faura el mes passat, en la seva moció, tot el que estàvem fent, i no ho repetiré ara, però sí que estem fent polítiques des del govern municipal actives d'habitatge per tal de poder pal·liar, en certa mesura, aquests problemes que tenen la gent per accedir a un habitatge digne, des d'incrementar subvencions, incrementar imports, des de doblar ajuts per a temes també d'emergència social. Entenem que no és tolerable que hi hagi habitatges buits per gran tenedors. Només vam dir-ho aquell dia, 178 més de 2 anys a Tortosa, però també no pot ser tolerable que la manca de respecte cap a la propietat privada. Però no creiem que la solució sigui un pla contra l'ocupació, com vostè demana en la moció, que barreja molts conceptes, ja que es podria caure en banalitzar situacions de precarietat que no podem posar al mateix sac a la gent de situació de vulnerabilitat i a les màfies organitzades. Jo, molt bé, ho ha dit el senyor Arnau, les instàncies judicials ja disposen de sistemes d'intermediació per intentar solucionar situacions més conflictives i, per tant, entenem que també és un tema supramunicipal que correspon a altres administracions que ja hi treballen. La problemàtica, entenem nosaltres, que és molt més ampla. S'ha d'abordar amb amplitud i amb una mirada de tots els punts de vista i amb aspectes de les persones afectades i treballar per garantir l'accés a la vivenda digna per a tothom. I això és el que estem fent des del govern municipal, treballar per aquest dret a l'habitatge digne. És evident que l'ocupació és un tema molt complex. Hi ha diferents tipus d'ocupacions i això vol dir que s'ha d'afrontar d'una manera diferent. Cal un enfoc social per damunt de tot i també, evidentment, l'enfoc de seguretat i també judicial. És un tema tan sensible en el seu tractament que hem de defugir populismes, tant dels que no volen veure la problemàtica que algunes ocupacions generen als barris i ciutats com aquelles que criminalitzen tot tipus d'ocupació i la utilitzen com a camp abonat per als discursos entenem nosaltres massa sovint incendiaris i, per tant, per disposar-te el nostre vot serà contrari. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Maria Jesús Vinya. Gràcies, alcaldessa. Regidors, regidores, el senyor Abacar, en la introducció a la moció, ens ha volgut donar un enfoc molt bonista, però en aquesta moció Ciutadans el que fa és un discurs sobre les ocupacions incorporant una mirada errònia i volgudament confosa. I el que cal és allunyar-nos d'aquest tipus de discursos que barregen ocupacions en violència o increment d'inseguretat, generant discursos racistes i xenòfobs que estan molt lluny de la realitat. El que ens cal és emprendre polítiques actives d'habitatge, en especial les destinades a donar resposta a la necessitat d'accés i a cobertura per emergència habitacional, parc públic d'habitatge o ajudes específiques. I en aquesta línia vam presentar i es va aprovar una moció del grup municipal d'Esquerra Republicana, Tortosa sí, al ple anterior. Creiem que el debat important ha d'estar vinculat en les polítiques d'habitatge i en la coordinació. Per exemple, la creació d'una comissió de seguretat i contra les ocupacions il·legals en la participació de tots els grups polítics presents al consistori amb l'objectiu d'informar i treballar conjuntament les accions a dur a terme, ens sembla bé. Que l'Ajuntament realitzi una base de tots els pisos buits al municipi i sol·licita la cessió de tots els pisos buits de grans tenidors i bancs per a la creació d'una borsa pública d'habitatge destinat al lloguer social, com ja hem demanat a l'anterior ple, com un dia abans, el nostre grup. Però si entrem en els punts de la seva moció, no compartim la necessitat de crear cap pla municipal contra l'ocupació. Cal demanar un cens de pisos buits, no dels ocupats, com ja repeteixo que ja hem fet des del grup d'Esquerra Republicana, perquè així podem tenir una fotografia exacta de l'estat al nostre municipi i conèixer qui són els propietaris i després poder emprendre accions com reclamar els bancs i els grans tenidors. La solució, per tant, entenem que no és augmentar les forces de seguretat. El que cal és incrementar la col·laboració i coordinació amb la ciutadania, però s'ha de fer sempre seguint els protocols dels agents de seguretat.
Per tant, estaríem d'acord en la creació d'una comissió de seguretat i contra les ocupacions il·legals amb la participació de tots els grups polítics presents al consistori amb l'objectiu d'informar i treballar conjuntament les accions a dur a terme, com ja s'ha dit, però creiem que cal buscar els mecanismes per incrementar la vigilància, que crec que no és el fons del problema ni la solució. Les solucions passen per garantir l'accés a l'habitatge amb mesures polítiques, com per exemple l'aprovació de la llei que regula el preu del lloguer que es va aprovar al Parlament de Catalunya el passat dimecres, dia 9 de setembre. No estem gens d'acord en que s'hagi de retirar el decret llei 1/2020 i el que cal és reforçar les polítiques d'habitatge, no retirar-les. I, de fet, Esquerra Republicana volem anar encara més enllà i per això demanem que la Sareb cedeixi un 30% dels immobles acumulats a lloguer social. O portem al ple del Parlament, que es va portar ja fa pocs dies, a debat i aprovar l'aprovació de la proposta per instar el Congrés a aprovar una llei per al retorn social del rescat bancari. Per tant, entenem que cal centrar la solució en millorar l'accés a l'habitatge i no criminalitzar-lo. I per tots aquests motius, el grup d'Esquerra Republicana, per tots així, votarà en contra de la seva moció. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Jaume Bel. Gràcies, alcaldessa, regidores i regidors. Nosaltres també ens sumarem una mica al mateix argumentari, molt paregut al que han fet els companys que ens han precedit. La moció que ens porta avui, senyor Bacar, és bastant desconcertant. Parla, per almenys el text que ens ha presentat, de màfies, de narcopisos, de tràfic de drogues, d'explotació sexual i d'usurpació de l'habitatge mentre el propietari està absent en cap de setmana. Demana el patrullatge de la policia pels carrers i potestat als Mossos i Forces de Seguretat de l'Estat per entrar a registrar i identificar ocupants. Només cal recordar quin és l'ideari de la justícia espanyola sobre pancartes, nassos de pallasso, com per a haver de facultar a la policia per entrar als domicilis amb una patada a la porta quan preveu indicis de presumpció de delictes. Tots hem vist també imatges i vídeos de com entra la policia a determinats habitatges i assenyala Catalunya com la comunitat amb més ocupacions il·legals. La seva moció sembla una campanya mediàtica d'alarma social que no correspon a la dimensió real del problema i molt menys a la nostra ciutat. És evident que el problema de les ocupacions requereix una atenció, però també des d'una mirada més acurada i més complexa per evitar la criminalització de persones en situació de vulnerabilitat i acusar-los injustament de conductes mafioses o delictives contra les que cal actuar en contundència. Creiem que la seva moció no analitza el problema de fons. Hem sortit d'una crisi hipotecària, tenim bombolla de preus, de lloguer, el preu d'habitatge i precarietat laboral. A tot l'Estat hi ha més de 3,5 milions d'habitatges buits que no tenen ús, ni com a segona residència, ni com a lloguer temporal, ni d'altre tipus. I també oblida mencionar més d'un milió de persones, tal com ha assenyalat el portaveu de la CUP, la majoria de Catalunya desnonades pels bancs, a qui el seu model polític protegeix amb el liberalisme que proclamen. Del seu grup no veiem mai propostes d'habitatge assequible, de lloguers socials o de protecció per als col·lectius vulnerables. Recordar-li que el seu grup polític va votar en contra de la llei de mesures urgents per a l'accés a l'habitatge i també en contra de la llei reguladora dels preus del lloguer. És a dir, els agrada relacionar ocupació i delinqüència, demanen més control policial, però estan en contra de mesures per a la gent que no té accés a l'habitatge, per ser massa car o perquè l'han perdut en situació de desnonament, sigui perquè han precaritzat la feina o perquè l'han perdut, i puguen tornar a una situació de normalitat habitacional. I un comentari per al govern. Mentrestant, a la nostra ciutat estem entretinguts en fer interminables llistes de propietats municipals, de diagnosis urbanístiques, mentre proliferen enderrocs, edificis tapiats i veiem la desolació als barris de la ciutat. L'equip de govern sembla, en principi ho diríem així, incapaç de fer front a aquesta situació i per mobilitzar habitatges buits, per crear habitatge social, models cooperatius o lloguers assequibles. Senyor Bel, se li ha acabat el temps. Sí, acabo. Una última frase. Podríem començar per fer un programa d'inspecció i d'intervenció d'habitatges en situació anòmala o un pla d'habitatge, com tantes vegades l'hem reclamat. Votarem en contra de la moció. Gràcies. Té la paraula el senyor Saporta.
Bona tarda, alcaldessa, regidores, regidors. En primer lloc, li avanço que el nostre vot serà contrari per tot, perquè, tot i no compartir les ocupacions il·legals, no estem d'acord amb la filosofia de la seva moció. Veiem que seguim amb mocions preparades per grans, pels grans ciutats que li preparen el seu partit. Tortosa no tenim una problemàtica molt greu en aquest sentit. Vostè mateix ho acaba de dir, senyor Albacar. Una bona part no se'ns ha generat una situació d'alarma social en ocupacions per la tasca preventiva que està fent la nostra policia local juntament amb altres cossos de seguretat que vetllen per la seguretat en evitar aquestes ocupacions i desallotjar habitatges quan se n'han detectat. En tot això, li vull dir que no s'hagi de baixar la guàrdia, que no haguem de demanar instàncies competencials en modificacions de llei, que sigui regulada la normativa per evitar que un desallotjament trigui 6 mesos o un any. Tot el contrari, hem de lluitar perquè tinguem una normativa àgil per desallotjar primordialment aquells habitatges que siguin de persones particulars. Al mateix temps, entenem que no hem de criminalitzar aquelles ocupacions que es produeixin per necessitat social i que des de les administracions també hem de treballar per buscar solucions immediates. També hem de treballar per buscar solucions de la llei. Estem d'acord en que cal que la llei sigui molt estricta i clara en castigar grups criminals que actuen com a màfia i que s'aprofiten de la situació vulnerable d'algunes persones. Ens esperàvem que aquesta moció fos en aquesta direcció i no per elaborar un pla municipal contra l'ocupació de vivendes com manifesta en el seu punt primer. Entenem que no tenim competència d'actuació i que ha de passar per modificar-se la llei d'enjudiciament civil perquè, tot i ser efectius dels cossos de seguretat, ens limiten les actuacions de desallotjament. Ja ens agradaria poder tenir competència per poder actuar amb imminència en alguns casos. Respecte al que demanen el segon punt de la moció, dir-li que li he argumentat abans que des de la Policia Local de Tortosa i des de la Federació d'Associacions de Veïns de la ciutat ja vetllem i treballem conjuntament en evitar les ocupacions amb actuacions immediates, la qual cosa ens fa ser una de les ciutats amb menys ocupació il·legal. En el punt que parla d'instar governs de la Generalitat, d'Espanya, de les Cortes Generals, ens sembla bé la demanda, ja que les lleis només poden ser modificades i regulades des d'instàncies superiors. Com li he dit, atès que la competència municipal passa per actuacions d'evitar aquestes ocupacions i així ho estem fent. Així mateix, vull fer menció en el punt 9, on insta el Govern d'Espanya a contemplar que el Fons Social de Vivendes, que les vivendes d'entitats financeres faciliti l'accés a persones vulnerables. Informar-li que tot i les limitacions legals existents, des de l'Ajuntament estem treballant amb entitats bancàries que concretarem en breu per tenir una borsa d'habitatge per poder donar solució a aquelles persones vulnerables i necessitades de la ciutat perquè puguin accedir a un habitatge digne amb adequació als ingressos que perceben. Tot i així, ha d'entendre que els esforços han d'anar sempre a defensar aquelles famílies vulnerables i que no podem pagar un lloguer de mercat. Així mateix, el que no ha de permetre... S'ha acabat el temps. Bueno, per tot això, com ja he dit, avançat al meu inici, votem en contra. Gràcies. Gràcies. Els demano que respectin el temps encara que estiguin a casa seva o al seu despatx i, per tant, complim amb el que estableix el reglament. Té la paraula per tancar el debat el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Bueno, la sensació que tinc després de sentir-vos a tots és que... Bueno, normalment tinc la sensació que des del govern municipal no m'escolta, però avui veig que no m'escolta ni el govern municipal ni l'oposició. Però, bueno, el que nosaltres volíem plasmar era el següent, que hi ha una ocupació per necessitat. En aquest cas, s'han de fer polítiques socials per a solucionar-ho. Que hi ha després una ocupació de màfies, que aquí, per tot, és veritat que és molt poca i que encara no hi ha problemes, però que a altres llocs de Catalunya sí que és molt. Doncs que hem d'estar preparats perquè això, quan s'hi passa o quan passa, que puguem fer front el més ràpid possible. I després que hi ha persones que se'ls ocupa l'habitatge i el que volem és que tinguin l'assessorament suficient des de part de l'Ajuntament. Tot en la mar, en la total intenció de ser en positiu i que tot això vagi en el bé dels tortosins. Simplement això. De totes maneres, doncs, bueno, com heu fet tots un discurs que ja teniu preparat i no m'heu escoltat quan jo us ho estava explicant, doncs, que pràcticament contesto en això a tots al mateix temps. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Queda rebutjada la moció en comptar amb 20 vots en contra i un vot a favor. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Proposta del grup municipal de Ciutadans, Partit de la Ciutadania, per demanar la implantació d'un pla director de manteniment de voreres, rigoles, calçades, adaptació a la normativa vigent de mobilitat i senyalització horitzontal. Té de nou la paraula el senyor Albacar.
Moltes gràcies, alcaldessa. Bueno, aquí ja basant-nos estrictament en competències municipals que ens dona l'Estatut d'Autonomia i els diferents articles de les lleis reguladora de bases locals, anem a demanar-vos una cosa que ja havíem demanat fa un any i que encara no s'ha fet, que és un pla director del manteniment de voreres, rigoles i calçades i adaptació a la normativa vigent de mobilitat i senyalització ambiental, que la normativa és la 8.2.IC. Per què ho fem això? Pues simplement perquè la societat i molta gent en la que parlem, ens envien correus electrònics i tot, veuen la gran problemàtica que hi ha a Tortosa, que hi ha moltes aceres que encara no estan, no són correctes. Si s'hagués fet un pla director, un pla director simplement és una sèrie, veus les necessitats que tens, li apliques uns recursos i ho planifiques per a poder anar solucionant els problemes que tens. Pues anar solucionant aquests problemes. Bueno, gent de tots els barris i pobles de Tortosa, bueno, nombre un, alguns per nombrar, doncs, bueno, a Remolins, la cera de l'Avinguda Remolins està tota molt deteriorada, els mateixos responsables d'alguns dels bars ho han fet arribar a l'Ajuntament i no se'ls fa cas mai, un cas. El carrer Felip Pedrell, al seu final, el paviment està molt deteriorat, quan passen els cotxes, bueno, se veu que hi ha unes grites en terra, quan passen els cotxes provoquen més soroll i això afecta els veïns. Volem tindre una ciutat apta i adequada per als tortosins. Volem que els tortosins estiguin a gust a Tortosa. La normativa de marques vials, la 8.2.IC, diu que cada any s'han de repintar totes les marques vials. Llavors, estem cansats, inclús un dia que estava parlant el regidor socialista, el portaveu socialista, una senyora ens va dir, escolteu, podríeu pintar les marques vials, que aquí no es veu res i hi haurà un problema. Bueno, sí, té raó, i a part hi ha una normativa que diu que cada any s'han de fer el manteniment de les línies i s'han de pintar. Després, els empresaris que estan al polígon industrial, quan agafes des de la rotonda d'Anguera i tires cap al polígon, per la carretera que s'ha quedat de Cervesa, doncs, bueno, va rebre aquella carretera de l'Ajuntament fa 8 o 10 anys i mai s'ha pintat res. O sigui, les marques vials brillen per la seva ausència. Total, que hi ha una normativa que ho diu, la societat i la gent de Tortosa mos ho diu, pel carrer, pel despatx, per correu electrònic, els empresaris del polígono, i hi ha una sèrie de necessitats que tothom percep i que simplement el que ens agradaria és que es fes una planificació. Necessitats que hi ha, detectar-les. Quant costa? I llavors, en els anys, anar fent per solucionar els problemes que crec que tothom veu. Bueno, aquí potser ara votaran contra per algun altre motiu, però jo crec que és una cosa que clama al cielo, no? Que no es compli la normativa, que a Tortosa hi ha un deteriorament de voreres i de rigoles que empitjora la qualitat del servei dels mateixes, falta el manteniment i el paviment de la mescla bituminosa i el manteniment de les marques vials horitzontals incomplint la normativa citada. Que això passa no a... Ara he parlat de Remolins, no a Remolins, passa a Remolins, al Rastre, al Regués, a Vinallop, a Vítem, a Cabredor, a Jesús, a tot arreu, a tots els barris i inclús bueno, a tots els barris de Tortosa. No es complís la normativa d'obligat compliment tampoc en matèria d'accessibilitat. Sí que ha millorat molt i de veritat que si contesta Domingo pues, heu fet feina, però jo, per a ser molt rigorós, valdria la pena fer un pla, saber totes les necessitats que hi ha, els diners que es tenen que invertir i planificar-ho dins de les nostres possibilitats per anar-lo arreglant. I bueno, també falten reparacions a voreres, hi ha perill d'entrompessar, hi ha gent que ens ho diu, hi ha moltes necessitats que són petites necessitats que es podrien anar solucionant. Valdria la pena solucionar aquests petits mil problemes i no fer altres grans coses sense solucionar els problemes que realment la gent ho demana. Vale. Per tot això que he explicat, veus, avui ja m'ha allargat molt, és estrany en mi. Per tot això que he explicat, demanem, fem la següent proposta d'acord, que es procedeixi a la implantació d'un pla director, el pla director vull especificar-ho perquè tothom ho vegi clar, que és mirar les necessitats que hi ha, fer tot el llistat, saber quan valen i una vegada sabem quan valen, planificar-ho per a poder anar millorant a la Tortosa. Pla director de manteniment de voreres, rigoles i calçada i la senyalització horitzontal, adaptació a la normativa vigent de mobilitat, que es complissin la normativa d'accessibilitat i supressió de barreres arquitectòniques el més aviat possible, dins de les possibilitats econòmiques de la ciutat, així com la normativa de marques vials que també afavoreixin la seguretat. I que es comuniqui el present d'acord de manera telemàtica a totes les associacions de veïns dels diferents barris i pobles de Tortosa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Albacar. Abans de passar la paraula, li recordo que tot i no comptar amb el seu suport al pressupost, enguany és l'any que més hi ha partida, la partida més gran que mai hi ha hagut destinada a via pública, que és cert que la Covid ens ha fet que haguem estat molts mesos sense poder actuar ni contractar. Ara ja està tot en marxa i celebro que l'Avinguda Felip Pedrell, ja li anuncio que està assignat i adjudicat i, per tant, en breu començarà l'obra del ferm des de la Costa Capellans fins al Pavelló Firal i, per altra banda, també està previst aquest últim trimestre les voreres també de l'Avinguda
l'Avinguda de Remolins, són dues de les coses que ha nombrat, i continuarem també actuant a la via pública amb tot el que li he dit a aquesta partida que supera els 2 milions d'euros enguany. Té la paraula el senyor Arnau. Sí, gràcies. Bé, ho ha encertat. Votarem en contra de la seva moció, com hem vingut fent al llarg de tot el mandat, perquè a través d'aquesta moció entenem que presenten la seva cara amable, però ja hem pogut veure anteriorment el que promou el seu partit. No contribuirem a banquejar les seues polítiques, així que, com sempre, per els seus pactes en l'extrema dreta perquè contribueixen a alimentar la confrontació a la societat catalana a través de la criminalització i la judicialització de la política, votarem en contra de la moció. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Estefania Valdés. Bona tarda, alcaldessa, regidors i regidores, senyor Albacà. Des del PSC no li donarem suport a aquesta proposta, ja que ja l'ha presentat vostè al ple 24/2019 de 7 d'octubre, i a dia d'avui, des del govern, s'està portant a terme les seves propostes, que a més es corresponen totalment amb les que el nostre grup municipal ha defensat. A més de la millora de les places i carrers, destinar recursos ara, després del Covid, és més necessari que mai, i això és el que ja estem fent des del govern municipal, treballar i invertir en la nostra ciutat. Però considerem que no cal implantar un pla director per al manteniment de voreres, rajoles i calçada, tal com vostè ens demana, perquè l'Ajuntament de Tortosa ja contenen especialitats departamentals. Per una banda, contenen l'àrea de mobilitat i senyalització, i per altra, urbanisme, obres públiques i serveis. Partint d'aquesta especialització de departament, se realitzen cadascú les seves tasques per aportar a terme les accions necessàries per a la nostra ciutat, amb els recursos dels que disposem. Per a posar-li també un exemple, tal com ho ha fet vostè i a més dels que ja li ha explicat ara fa un minut la senyora alcaldessa, està també l'obra que portem realitzant des de principis d'any al carrer Barcelona i que ha permès la supressió d'una rellevant barrera arquitectònica a la zona de l'església dels Àngels, a la confluència del carrer Barcelona i el camí del barranc de Sant Llàcer. Per tot el dit i exposat, ja li he avançat que no votarem a favor de la seva proposta. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Faura. Gràcies, senyora alcaldessa, regidores, regidors. Bona tarda. Comença la primera intervenció, la meva primera intervenció al ple. Lògicament, començar expressant la solidaritat amb totes les víctimes del procés i, lògicament, també la solidaritat de les víctimes del Covid i les seves famílies. Senyor Bacar, mire, ens hauria agradat que la seva moció fos més concreta, sobretot concretes més peticions. Vostè ha parlat d'aquest pla, ha acotat més la seva actuació, perquè, de fet, vostè li costa poc, perquè per la seva formació li hagués costat poc. Llavors entenem que una moció en forma tan genèrica, ens arrisquem que encara que sigui aprovada, no s'acabi executant de forma plena. No obstant, coincidim amb vostè i, per tant, li votem favorablement, ja li anuncio, en la necessitat de millorar el manteniment de les voreres de Tortosa. Sobretot en la necessitat de millorar de forma substancial l'accessibilitat a aquestes voreres des de la calçada i des de la resta dels espais públics, a fi de facilitar el trànsit de les persones en mobilitat reduïda. Des d'Esquerra Republicana hem anunciat aquesta situació en reiterades ocasions. Li recordo, alcaldessa, ara vostè n'ha fet una referència que hi haurà una sèrie de millores. Un dels arguments pel qual Esquerra Republicana va votar en contra dels pressupostos va ser precisament perquè estaven contemplades partides molt baixes per actuar, per arranjar voreres i voreres arquitectòniques. Si bé vostè ens va dir, no us preocupeu, que a base de modificacions de crèdit aconseguirem tindre dotació pressupostària per executar-les. Bé, ara ens ha explicat les actuacions que farà. Benvinguda siga, des de luego ens alegrem molt que així sigui. Però en tot cas, nosaltres volem una actuació important des del consistori que posa fi a les barreres arquitectòniques a l'espai públic, a fi i efecte que les persones en mobilitat reduïda no es tinguin que quedar a casa, sinó que puguin sortir encara que no disposen de ningú que les auxilia. Per tant, des d'Esquerra Republicana posem sempre com a prioritat en les nostres polítiques a les persones i volem una ciutat que no exclogui ningú. I per aquest motiu, senyor Bacar, com li he dit, votarem favorablement a la seva moció. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor Vallespí. Abans, però, recordar-li al senyor Faura que la proposta de voreres està des del primer dia al pressupost inicial, a la modificació pressupostària primera que es va votar i, per tant, mai havia hagut tanta partida en voreres com enguany i com este govern municipal i no anteriors. Té la paraula el senyor Paco Vallespí. Alcaldessa, regidores i regidors. Sincerament, agraïm-li
treball a explicar-nos en 9 punts tot l'apartat oficial que dona preu a presentar les propostes d'acord d'aquesta moció. Bona feina. Recordar-li, no obstant, que ja al plenari del setembre de l'any passat també va demanar un altre pla director, en aquell cas, pel manteniment del clavegram i, tot i que li vam aprovar per majoria absoluta i que alguns mínims avanços hem tingut, continuem amb els mateixos problemes quan els reguats són importants i llavors les mancances es fan evidents i notòries. El novembre del 2008, Movem Tortosa publicava i mostrava a tota la ciutadania el treball realitzat en geolocalitzar totes les barreres arquitectones que teníem a la nostra ciutat, entre faroles o senyals al mig de les voreles, pavimentació aixecada per les arrels de l'arbrat, passos de vianants sense rampes per a la gent en mobilitat reduïda. Vam senyalitzar 622 barreres arquitectòniques pels nostres carrers i places. L'equip de govern, a la seva manera, ha volgut tranquil·litzar la ciutadania i va iniciar alguns arranjaments. Carrer Rosa Maria Moles, sols a l'entorn de l'auditori, els 15 primers metres de la Rambla Pompeu Fabra, els altres 15 primers metres al carrer Mossèn Manyà i algun treball al començament de la Rambla Catalunya i molts pocs treballs més. Continuem amb barreres arquitectòniques, moltes, massa. Caminar per Tortosa és una autèntica heroïcitat i les caigudes i danys corporals als ciutadans es produeixen a diari. Les trampes per haver-te oblidat un correcte i digne manteniment les podem trobar a qualsevol de les voreres de la nostra ciutat. Continuem en greus problemes a la Rambla Pompeu Fabra, al carrer Mossèn Manyà, Rambla Catalunya, carrer Cervantes, plaça d'Alfonso, carrer Amposta, carrer Tivenys, carrer Rasquera, carrer del Sol, carrer Canyís, avinguda Remolins i tants més. Resumint, per no dir que tenim malament totes les voreres de la nostra ciutat i que continuem en centenars de barreres arquitectòniques arreu de Tortosa. I si entrem en l'apartat de les calçades, podríem estar molts de minuts comentant. Però les calçades tenen més sort i al voltant de les eleccions municipals, alguns carrers ens surten beneficiats amb els ràpids recs asfàltics. No parlem dels rigoles que, per no fer-ho correctament i no posar-ne, queden cobertes per l'asfalt quan toca asfaltar. Explicar-li, senyor Albacar, que si té intenció, ara que comença a fer-se fosc aviat i vol presentar una moció al respecte de la manca de llum, que Movem ja va fer una diagnosi l'any 2017 entorn a l'enllumenat, feta per professionals que varen analitzar la ciutat i els seus pobles en la qualificació final de que Tortosa no compleix els mínims que estableix la normativa estatal en referència a la il·luminació en places i carrers. Estem parlant de Tortosa i els seus pobles. Estem parlant d'una moció per adaptar-nos a la normativa vigent de mobilitat. Una moció per millorar la nostra ciutat i per tot això, aquest cop, sí, abans no, perquè no tocava, el grup municipal de Movem Tortosa tan sols hi pot votar-li a favor. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Tomàs. Sí, alcaldessa, moltes gràcies. S'ha vist com aquestes mocions van com anell al dit per alguns partits polítics que tiren aquí del carro i comencen a posar-ho tot en aquesta extraordinària batidora que són habituals en saber fer funcionar i d'alguna manera tot s'hi acaba valent, no? Jo els diré que, miren, l'alcaldessa ha fet una referència a algunes inversions que es realitzaran el 2020. Saben que a la Comissió d'Espai Públic se'n parla obertament, però jo els diré que rebo en to positiu l'intent del senyor Albacar de seguir millorant la ciutat i ho entenem perquè a tots, com a regidores i regidors d'aquest Ajuntament, mos para la ciutadania i tothom vol que els seus carrers, que els seus barris, que els seus pobles estiguen, doncs, quan millor, millor, no? En tot això els diré que des del 2019 fins fa relativament poc hem treballat en asfaltats, per exemple, el carrer Barcelona, travessia Pizarro, el pol del polígon industrial Baix Ebre, el carrer de la Descàrrega, el carrer Pasqual Roca, la travessia Felip Pedrell, la travessia de Pasqual Roca. En quant a voreres, els diré que totes les intervencions que es realitzen en voreres compten d'alguna manera també en l'observació per part de CIDE, amb qui ens hi reunim reiteradament, i intentem fer tot el que podem, perquè la realitat és que aquest pla director que comenta el senyor Albacar, és el full de ruta del Departament de Serveis. Nosaltres, quan demanem recursos per tal de poder invertir via ordinària o via inversions, la veritat és que som dels departaments que demanem més recursos i, al final, suposo que tots saben que s'ha d'acabar d'ajustar i, al final, has d'anar fent el que pugues. És possible que en determinades prioritats, doncs, alguns posaríem unes prioritats per davant d'altres, però tot se fa en criteris
de falta de manteniment i en criteris de final de la vida útil d'alguna de les infraestructures. No en funció dels ratlles electorals, com ha comentat algun regidor que m'ha precedit en la paraula, que quan enxufem la màquina d'asfaltar quan venen eleccions. Això és absolutament fals. I quant a voreres, els diria que hem actuat a la vorera del carrer Alfara, del Ramon Llull, del Manuel Beguer, de Rosa Maria Mola, l'Avinguda de l'Estadi, Jurista Miralles, l'Ample Pompeu Fabra, carrer Castelló, carrer Barcelona, com ha dit la companya Estefania, i el carrer Sant Lluís. I seguirem actuant. I seguirem actuant perquè, entre altres coses, com diu el company Albacar, tenim un problema a l'Avinguda Remolins. I tenim un problema perquè hi ha una sèrie d'arbres que estan aixecant la vorera i després també voldrem el seu recolzament quan anem a fer determinades accions de millora, que són molt ràpids, fent córrer el titular que ens carreguem una part de la vegetació sense donar l'oportunitat de veure com queden finalitzades algunes d'aquestes intervencions. Per tot això, no votarem favorablement, però entenem la moció presentada per Ciutadans com una moció en la qual hem de seguir treballant plegats per la millora de la nostra ciutat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Bueno, jo el que vull remarcar una altra vegada més és que un pla director no és cap ogro. Simplement és una valoració de les necessitats, una quantificació de quant costa i llavors una planificació per a poder solucionar tots aquests problemes. Llavors, això és un pla director li dona rigor a la feina que fa l'Ajuntament. Llavors, en aquest cas, si l'Ajuntament ja està fent una feina, que sí que hi ha coses que està fent, si ho protocolisés i fes este pla director, podríem participar tots els grups polítics i tota la ciutadania dient doncs, quines són les necessitats i quines són les inquietuds de cada un i ho protocolitzaríem i ho faríem en rigor i obert a tothom. I llavors, aquesta és la filosofia del pla director. Per tot això, jo me n'alegro molt de que totes les obres que la gent va reclamant se vagin fent, però al final un punt de qualitat seria avançar-nos ja a les demandes de la societat i poder tindre en estat de revista totes les infraestructures de Tortosa, tant les voreres, les rigoles, les calçades, com tota la pintura horitzontal i sobretot les barres arquitectòniques perquè realment perjudiquen a gent que realment necessita passar i són els que més perjudicats estan. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Queda rebutjada la moció en compte en 11 vots en contra i 10 a favor. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Proposta del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Tortosa sí, Cort Municipal, per a la millora dels aparcaments de bicicletes. Té la paraula el senyor Faura. Moltes gràcies, alcaldessa, companys, regidors, regidores. Bé, quan des d'Esquerra Republicana pensem en un model de ciutat per a Tortosa, ho fem pensant en una ciutat sostenible, la capital d'un territori que està declarada reserva de biosfera i que, per tant, proposem polítiques adreçades a fer a Tortosa una ciutat on la seva principal característica sigui la qualitat de vida dels seus habitants. En aquesta línia, com ja vam anticipar el nostre programa electoral, volem millorar de forma substancial els desplaçaments en bicicleta, ajudant així a reduir la emissió de gasos d'hivernacle provocats pels vehicles que tenen motor de combustió. És fàcil adonar-se'n que, tot i que una part important de Tortosa és plana, poca gent se desplaça en bici de forma ordinària. Hem parlat d'això en col·lectius de la ciutat, com per exemple Memoque en bici, i a més d'explicar-nos que fa falta una continuïtat i una relacionat als carrils bici, cosa que coneixíem, ens expliquen que els principals punts de la ciutat no tenen aparcaments de bici i, per tant, fan difícil que hi hagi aquest desplaçament en bici i els que hi ha són deficients o són insuficients. Cal millorar, per tant, aquesta infraestructura a fi que cada cop més la gent deixa el cotxe i agafa la bicicleta perquè quan arriba al seu destí tingui algun lloc a prop on deixar la seva bici en condicions. Per exemple, per posar un exemple, si algú vol anar a la plaça d'Alfons 12, dic la plaça d'Alfons 12 perquè és molt coneguda, està al centre de la ciutat, va molta gent, on hem de deixar la bicicleta? Els aparcaments de l'Ajuntament, els aparcaments de Renfe, és a dir, hi ha una distància suficient que desincentiva l'usuari que al final acaba lligant la bicicleta de qualsevol manera a un fanal. Si hi haguessin uns aparcaments ben fets i visualment atractius, seria més probable que la gent agafés la bicicleta. D'una altra banda, si aquests aparcaments es fan davant dels passos de vianants, millorarem molt la visibilitat i la seguretat dels vianants en gravar els carrers. D'aquesta manera, lloc on hi aparca un cotxe, poden caber 6 o 8 bicicletes o també patinets. Lligat a totes aquestes opcions que estic plantejant, caldria instal·lar algun model que permeti fer canvis més endavant. És a dir, la propietat de ser mòbils aquests aparcaments de bicicletes. Sobretot, independentment del model que s'acabi seguint, mòbil o no, és molt important, tal com ha dit el senyor Saporta, perquè està tothom ne parla d'això, que l'aparcament sigui en forma de U invertida i no del famós sistema que avui en dia és el de trencarrodes.
En quant als llocs on tenim que instal·lar aquests apartaments, hem fet una sèrie de consideracions fins a 16 llocs. Veig que estic molt malament de temps, per tant, no repassaré punt per punt. Hi ha 16 llocs, els llocs més principals, com el Mercat, el Museu de Tortosa, la Plaça Immaculada, la Plaça Lluís Companys, a la vora del jutjat, que també hi ha la biblioteca, etcètera, etcètera, etcètera. Però tot això, demanem el seu vot favorable a l'adopció dels següents acords. Primer, que l'Ajuntament de Tortosa instal·li o substitueixi, segons el cas, els aparcaments de bicicletes i patinets a Tortosa i siguin de forma de U invertida. I, en segon lloc, traslladar aquests acords a les associacions de veïns del municipi i al col·lectiu Me Volc en Bici. Però encara em queda més temps, però és que mai confós bé. Per tant, sí que, dit aquests acords, sí que vull detallar cada un dels punts on hi haurà els aparcaments, on proposem que hi hagi aparcaments en bicicleta. Un és a la plaça Paiolet, que hi ha aquest col·lectiu, el col·lectiu Me Volc en Bici, segur que ja ho ha demanat a l'Ajuntament, a la prop de la biblioteca Marcelí Domingo, perquè així motivem d'una banda als usuaris de la biblioteca i d'altra als usuaris del juzgat, com algú em va suggerir per les xarxes, no? A prop del Teatre Auditori Felip Pedrell, a la zona del mercat, ara n'hi ha un, però és de forma trencarrodes i a vegades privada de la Viena, a la plaça de l'Ajuntament, substituts que tenim per una U invertida, a la plaça d'Alfons 12, que bé podria ser baixant del carrer Berenguer, al pas de Vianants o a la vegada pujant pel carrer Argentina, una de les dues bandes, al carrer Cervantes també, al davant d'un pas de Vianants, a la zona fèmina, carrer Despuig o carrer Ernest Hemingway, que seria un lloc ben visible perquè això donaria, ens permetria donar resposta a aquells usuaris que volguessin pujar a peu a l'Hospital Verge de la Cinta puguin deixar la bicicleta aparcada allà baix. Al Museu de Tortosa, Remolins, que si venien estan reduïts, hi ha molt poc espai, a la plaça Immaculada de Remolins, davant de la policia local, entenem que seria molt interessant, també pel mateix principi que és un espai públic, al cap de Ferreries, també ens tindrien que haver, ara n'hi ha, però és un model trencarrodes, a la plaça Lluís Companys, a la plaça Rambla Catalunya, allò on hi ha més comerços, davant d'un pas de vianants, per a millorar la visibilitat, han dit, per als peatons, a la plaça 1 d'octubre, a la plaça Francesc Macià i al passeig de l'Ebre. Per tot això, insisteixo, et demano el vot de tots vostès favorable a aquesta moció. Ara sí, moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Arnau. Gràcies. Bé, tal com hem manifestat en el nostre posicionament respecte a l'ordenança municipal de circulació, considerem que la ciutat ha de facilitar el desplaçament en bicicleta o patinet i treballar per a la reducció de l'ús de vehicles motoritzats. Entenem que les propostes de la moció afavoreixen que els tortosins i les tortosines facin ús de la bicicleta per a desplaçar-se, millorar les seues possibilitats i condicions d'apartament. Per altra banda, tal com descriu la moció, veiem que incorpora les propostes realitzades pel col·lectiu Me Moc en Bici, el que valorem positivament. Per tant, no podem fer més que votar a favor de la seva moció. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. El nostre vot serà favorable perquè des de Ciutadans apostem per un transport sostenible i tant la feina de recopilació de les dades com els diferents organismes i organismes que estan a favor d'anar en bicicleta i com per exemple Me Moc en Bici, doncs veiem que fa una proposta molt acertada i per això el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Estefania Valdés. Moltes gràcies, alcaldessa, regidors i regidores, senyor Faura. Ja li avanço que li votarem a favor la seva proposta. Des del govern de Tortosa s'està promocionant i apostant per l'ús de la bicicleta com una forma viable de desplaçar-se. Estem treballant accions als carrers Cervantes, Avenida Canigó i Barcelona, Rambla Catalunya i la plaça de l'Ajuntament, que millorarà la convivència entre vehicles, vianants i transport sostenible. I com vostè ens demana la moció, també estem treballant en millorar la interconnexió de la xarxa dels carrils bici de tota la ciutat, al fi d'arribar progressivament a tots els punts de la ciutat i en especial als punts estratègics com els centres educatius, en projectes com el del carrer Barcelona per millorar la connectivitat amb l'Institut d'Espuig i l'Escola de Sant Llàtzer, o com la continuació del passeig fluvial des de la zona de l'embarcador de l'Ossigador fins al museu per accedir a la universitat i a Remolins en bicicleta, facilitant així un accés segur i sostenible. Des del govern també volem donar les gràcies al col·lectiu Me Moc en Bici, que ja hem vist les seves propostes i les fotos que han penjat de petits canvis a Tortosa a la seva pàgina web i a tots els usuaris que han aportat les seues idees, per la seva implicació i les seves propostes que seran estudiades, ja que som conscients
que paral·lelament a la millora de la xarxa dels carrils ha d'existir una dotació d'aparcament suficient que doni garanties a la ciutadania de Tortosa per estacionar de forma còmoda. Per tant, aquest projecte de millora d'interconnexió de la xarxa de carrils bici inclou ampliar les infraestructures existents i en especial els aparcaments. Per aquest motiu, com ja l'he avançat al principi, votarem a favor de la seva moció. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Belló. Gràcies, senyora alcaldessa, regidors i regidores. Senyor Faura, sobre la seva moció, només dir-li que Movem Tortosa votarà sempre a favor de promoure la sostenibilitat de la ciutat. Tot el que sigui per afavorir una ciutat més amable als tortosins i tortosines. Entenem que és molt important la necessitat dels aparcaments a la nostra ciutat, però també els carrils bici i el segon estat. Movem Tortosa ja va presentar una moció al ple del desembre, aprovada per majoria, recordant la manca de senyalització i el mal estat d'aquests, i a les d'ara encara continua igual de deixats. També recordar-li que aquesta moció ja vam demanar aparcaments per bicicletes. A veure si ens esforcem més, senyor Faura. És molt, molt important que hi hagi aparcaments de bicis per Tortosa, però no comencem la casa per la teulada. I comencem primer tenint una bona xarxa de carrils bici, comunicats i ben senyalitzats, per arribar al model de ciutat sostenible que ens mereixem tots i totes. Esperem que aquesta moció, després de ser aprovada, no quedi en un calaix, com la que ja vam presentar des de Movem Tortosa, per millorar la xarxa de carrils bici, i com la majoria de mocions que es presenten en aquest, que s'aproven en aquest ple. I, veritablement, és fàcil alguna cosa per comentar el desplaçament sostenible a la nostra ciutat. Però ja hem dit, votarem a favor d'aquesta moció, com no pot ser d'altra forma. I en creuem els dits perquè, almenys aquesta, no com altres, quedi un calaix, i que Tortosa disposi i ofereixi aparcaments de bici per tota la ciutat. I donar les gràcies, com no pot ser, a Memòria en Bici. Gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor Saporta. Bona tarda, alcaldessa, regidors, regidores. En primer lloc, li avanço que el nostre vot serà favorable. No pot ser d'altra manera perquè entenem que este govern municipal ja estem treballant en totes les peticions que inclou aquesta moció. Des de l'àrea de mobilitat estem treballant en potenciar tot el que fa referència a la mobilitat sostenible i un dels aspectes que estem incidint és en el foment de la bicicleta. No hem d'oblidar la feina que s'ha fet durant els últims anys, passant d'un quilòmetre més de 12 quilòmetres de xarxa bici. Així mateix, dir-li que estem redactant el projecte del carrer Cervantes amb carril bici i que ja tenim redactat el carrer Barcelona. Com veurà, aquestes obres ja contemplen carrils bici en una clara aposta de mobilitat sostenible. Sense desviar-nos de la moció i concretament en l'aparcament de bicicletes, manifestar-me o ja vam adquirir el compromís de canviar i crear nous aparcaments amb sistema d'U invertida, perquè així ens ho van sol·licitar el col·lectiu que reivindica l'ús de la bicicleta per la ciutat. Estos nous aparcaments per a bicicletes, a més, serviran per poder estacionar els vehicles de mobilitat personal, vehicles que en este mateix ple hem aprovat l'ordenança reguladora per este tipus. No voldria desaprofitar l'ocasió per avançar-los que des de la regidoria que porto estem treballant en altres col·lectius de la ciutat que també ens han transmès demandes per millora en els aspectes relacionats a la mobilitat. En aquest sentit, ja sabem l'aposta que fem amb l'adquisició de nous vehicles elèctrics per a la policia local i per protecció civil i un nou aparell de càrrega que anirà ubicat al barri de Remolins. Així mateix, l'informa que hem ampliat l'àrea de mobilitat perquè hi creiem i volem seguir treballant per tenir una ciutat sostenible i més amable per a tota la ciutadania de Tortosa. Per tot això, i com li he avançat a l'inici de la meva intervenció, el nostre vot serà favorable, perquè des d'aquest equip de govern ens fem nostres les propostes de millora de la ciutadania que la ciutadania ens transmet en qüestions relacionades amb la sostenibilitat de la ciutat. Gràcies. Moltes gràcies. Per cloure, té la paraula el senyor Faura. És l'alcaldessa, regidor, regidores. En primer lloc, agrair a tothom el seu vot favorable en aquesta moció i, per tant, la possibilitat d'aprovar-la per majoria absoluta. Creu, senyor Bacara, a diferència del que ha passat a vostè, a mi sí que me l'han entès, i en aquest cas, doncs, no m'ha votat favorablement, però agrair, sincerament, el seu vot favorable. Alguns comentaris, m'ha cridat l'atenció, és que la sentia molt malament, no sé si m'ha dit això o no, però m'ha cridat l'atenció la intervenció de la representant de Movem en el sentit de recriminar-me que, si no és així, discúlpem, perquè jo ho he entès així, de recriminar-me que plantegem un lloc d'aparcaments en bici, llocs d'aparcaments en bici, i no li plantegem una xarxa de bicicletes. Si és així, mira, jo, dues coses. Primer, no sé si s'ha d'adonar que estic a l'oposició, no estic a govern, per tant, difícilment puc jo determinar com serà la xarxa de carrils bici.
Però, en tot cas, dir-li que precisament el col·lectiu de Moc en Bici i altres col·lectius que hem comentat, per reserva seva, no volen que els externalitzem, el que ens diuen precisament és que, si bé hi ha, bueno, els carrils bicis, que fa falta certa connexió amb nosaltres, el gran problema que tenen sempre, quan se desplacen, sempre tenen que acabar agafant calçada, però en tot cas, el gran problema que tenen sempre és que quan arriben a destí no tenen on deixar la bicicleta. I, per tant, el sentit de la moció és aquesta, és a dir, independentment de que és molt lloable, no?, millorar la xarxa de carrils bici, i així ho demanarem en properes mocions, però si els principals usuaris el que ens demanen és que quan arriben a destí volen un lloc on deixar les bicicletes en tranquil·litat, doncs hem començat per aquí aquesta moció. En tot cas, accepto de bon grat la seva observació i res més que agrair a tots vostès el vot favorable en aquesta moció. Gràcies. Moltes gràcies. Queda aprovada per unanimitat de tots els regidors i regidores. Passem a la següent moció. Proposta del grup municipal Movem Tortosa, Movem Terres de l'Ebre, en Comú Guanyem, per a la construcció d'un nou edifici a l'escola del barri de Remolins. Té la paraula per a la presentació el senyor Jordà. Sí, alcaldessa, regidors i regidores, li contesto al senyor Faura en relació al que comentava ara, perquè jo crec que no s'ha acabat d'interpretar bé, però el que la senyora Pelló volia dir era que ens hem d'esforçar tots els grups municipals més perquè s'acabin complint totes les mocions que se van aprovant en este ple i que després no es porten a terme, perquè en el seu dia nosaltres també vam estar parlant del tema dels aparcaments, més el que vostè comentava de millorar els carrils bicis de la ciutat. Feta aquesta aclaració, que suposo que el senyor Faura acceptarà. Nosaltres avui el que proposem és la construcció d'una nova escola al barri de Remolins, si més no, que l'Ajuntament tornéssim a posar damunt de la taula aquesta qüestió i que, per tant, comencéssim a treballar amb el govern de la Generalitat de Catalunya, que és qui té les competències per a fer-ho possible. Recordar que l'escola de Remolins és una de les escoles més antigues de la nostra ciutat. Ja tenim l'existència d'una escola documentada en este barri tan important de Tortosa a principis del segle XX. L'actual edifici de l'escola és un edifici que es va construir regions devastades, evidentment, després de la Guerra Civil. En els anys 40 i 42, precisament el moment en què va ser inaugurada aquesta escola, estàvem parlant d'una de les escoles més modernes de Tortosa, però, evidentment, actualment, l'escola, pràcticament sense cap reforma integral comparat, no?, en aquell edifici que es va construir als anys 40, entenem des del nostre grup municipal que està totalment obsolet per a donar els serveis del que hauria de ser una escola de qualitat del segle XXI al que és el barri de Remolins i, per tant, a tota aquesta part de la nostra ciutat. A més, hem volgut posar de relleu aquesta qüestió en aquests moments perquè amb la crisi del coronavirus ha estat l'única escola que ha necessitat altres espais per a poder aglutinar a tots els alumnes i a totes les alumnes de Remolins. I precisament, si no tinc entès malament, han sigut dos o tres grups que s'han hagut de traslladar a l'Escola Oficial d'Idiomes als Reals Col·legis. La qual cosa demostra, no?, que l'escola és molt petita, que és una de les seues característiques principals i que, per tant, no té capacitat d'adaptar-se a tots aquells espais i necessitats que, com dèiem abans, necessita, entenem des de Movem Tortosa, una escola moderna del segle XXI. De fet, l'escola no disposa de gimnàs ni d'un menjador adequat. Entenem també, evidentment, com ens fan arribar els pares i mares dels alumnes del centre, que el pati és molt petit, que té un terra rugós que genera de manera periòdica queixes. És una escola que tampoc té una aula de música ni d'idiomes, tampoc té una aula de ciències i moltes vegades fins i tot algunes activitats s'han de fer als passadissos de la mateixa escola. I també crec que és important el fet de destacar que no hi ha ni tan sols un saló d'actes i que molts dels actes o els esdeveniments de la comunitat educativa d'aquest centre s'han de fer moltes vegades al pati i això, evidentment, només es pot fer si la climatologia ho permet. Per tant, des de Movem Tortosa pensem que és el moment de començar a planificar una altra vegada la demanda de la construcció d'una nova escola al barri de Remolins, una escola pública de qualitat, una escola catalana que represente o respongui a les necessitats
d'un barri en constant creixement, en població jove, que moltes vegades veu que aquesta escola no pot donar resposta a les necessitats de l'alumnat, una escola que també ha anat augmentant els últims anys en quant a la matriculació, sobretot pel que fa a primària. També pensem que és el moment de recordar que a l'any 2009 aproximadament hi va haver un debat sobre aquesta qüestió. En aquell moment fins i tot es va posar damunt de la taula la construcció d'una nova escola al barri de Remolins vinculada al campus universitari, tenint en compte que allà s'estan fent els estudis de magisteri infantil i primària, i per tant que també li donés un plus d'innovació en aquesta escola, que pensem que també seria una oportunitat molt important. Els acords que demanem són, en primer lloc, instar el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya a iniciar els tràmits necessaris per a la construcció d'una nova escola per al barri de Remolins. Entenem a mig i llarg termini, per tant, som realistes i sabem que això no ha de ser una cosa que es faci ara, però sí, com a mínim, a mig termini. I, en segon lloc, instar l'Ajuntament de la nostra ciutat a iniciar un procés de diàleg precisament amb el Departament d'Educació per a acordar una nova ubicació d'una escola en este barri i, per tant, tampoc volem concretar la proposta que tenim des de Mont Tortosa perquè entenem que s'hauria de fer des del consens. I també, evidentment, el tercer punt, reclamem que tots aquests acords es facin arribar al Departament d'Educació, a la mateixa escola, a l'AMPA d'aquest centre i a diferents entitats veïnals de la ciutat, així com a la Junta de Personal Docent. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Arnau. Gràcies. Bé, la moció ho diu clarament i és un fet que l'escola de Remolins cau a trossos i és totalment insuficient. En el darrer curs, més d'un dia, els mestres van haver de retirar pedres del pati que havien caigut de la muralla. I com se pot haver arribat a aquesta situació és molt senzill, per l'abandonament del Departament d'Educació, però també de l'Ajuntament de la ciutat. Si aquesta escola hagués estat en un altre barri, fa anys que no estaria oberta. Si l'escola no tingués un 90% d'alumnes d'ètnia gitana o d'origen immigrant, tot i que la gran majoria nascuts a Tortosa, ja tindríem una nova escola. Però també volem fer una altra reflexió. Quina escola tenim a Tortosa? Quina funció té l'escola a Tortosa? A Tortosa tenim una escola que segrega l'alumnat en funció del seu origen i la seva classe social. La CUP fa anys que denunciem aquest model, un model que crea guetos com el de Remolins, com el de la Mercè i com el que corre perill de produir-se a l'escola de Ferreries, mentre que altres escoles públiques mantenen un major prestigi i tenen un índex baix d'alumnat amb necessitats educatives especials. I alhora tenim una escola concertada que amb les seues quotes encobertes es garanteix que no tindre alumnat amb menys recursos. Estem creant, per tant, escoles de primera i de segona en funció de l'origen o de la situació socioeconòmica de l'alumnat que hi existeix. Sempre s'ha dit que l'escola té una funció important en la cohesió i la promoció social. A Tortosa, l'escola té un model que perpetua els guetos i les diferències socials. Tenim una escola classista i ni el Departament ni l'Ajuntament hi posen solució. Entenem que per una barreja de covardia i defensa de determinats privilegis o simplement perquè ja els està bé la situació. Per tant, considerem que sí, que s'ha de fer una nova escola a Remolins, però això no serà suficient. Cal obrir un debat i transformar el model d'escola que tenim perquè siga integradora i estigui equilibrada. Votem a favor de la moció. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Nosaltres compartim les necessitats i inquietuds marcades per Mont Tortosa. Entenem que és una necessitat real del barri de Remolins i, per tant, el nostre vot serà a favor. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Roig. Gràcies, alcaldessa, senyors regidors, regidor, senyor Jordan. Nosaltres socialistes creiem i impulsem el concepte de ciutats educadores. El concepte que Marta Mata defineix com aquelles que promouen condicions de plena igualtat per a tots els ciutadans i ciutadanes que puguin sentir-se respectats i ser respectuosos, capaços de dialogar i conjugar tots els factors possibles per tal que es puguin construir-se ciutats, a ciutat una societat de coneixement sense cap tipus d'exclusions. Els ajuntaments, evidentment, hem de posar els instruments perquè les ciutats siguin educadores, però no només pels infants, xiquets i xiquetes, sinó també per persones adultes, siguin quins siguin, vinguin d'on vinguin, com a garantia d'igualtat i de justícia social i equilibri territorial.
planificació i ordenació educativa amb equitat són els conceptes caldals en aquesta proposta. Per tant, estem d'acord en la necessitat de construir una nova escola de Remolins, una nova escola del tot necessària donar les condicions i l'ubicació de l'actual edificació, que, com vostè ha dit, no permeten una ampliació que certament s'ha quedat superada per les necessitats educacionals actuals. Una nova escola que ha de substituir l'actual afectada per l'obra, per la reforma del barri de Sant Jaume, segons el projecte presentat en 2009 i que es defineix com el Pla de Millora de Sant Jaume. De fet, el Pla d'Ordenació Urbana Municipal preveu i situa una nova zona d'aïllaments on es podria ubicar l'escola de Remolins a la zona de l'entorn del pavelló Firal, concretament al Pla Parcial Horta de Pimpí, al costat del futur pont sobre l'Ebre. Actualment, però, aquesta proposta encara no és factible per diversos motius. D'una banda, no es poden disposar els terrenys fins que no es desenvolupi el pla parcial i es produeixi la cessió corresponent. D'altra banda, perquè els terrenys del pla parcial a l'Horta de Pimpí es troben afectats per la zona de flux preferent, un reglament que condiciona el seu desenvolupament i, per tant, ara per ara no permet l'ubicació d'aquest tipus d'equipaments igual que la resta dels terrenys de la vora del riu. És evident que aquesta reglamentació de caire superior afecta i molt el desenvolupament de moltes zones de la nostra ciutat, concretament el que es defineix com el POM, com les quatre hortes, i en tant en quant es consideren zones inundables i no aptes, en principi, per a usos residencials i equipaments. Ara per ara, al barri de Remolins no hi ha disponibilitat de terrenys amb condicions per ubicar la nova escola de Remolins, i per això des de la Regidoria d'Urbanisme, el Govern Municipal, treballem per trobar una ubicació idònia i que per a aquest equipament dintre del barri de Remolins. De fet, ja hem establert contactes amb la subdelegació del Govern per abordar el tema del reglament de flux preferent amb la CHE. Però en qualsevol cas, també li voldria dir que hem de treballar conjuntament i avui en dia no recordo jo que el pressupost de la Generalitat, al qual vostès van donar, el seu partit va donar suport, hi hagués cap partida pressupostària per poder encomanar i encarregar des del Departament d'Ensenyament aquesta escola. Fet que trobo que llavors vol dir que tenim marge per veure com consensuem la nova ubicació. Per tant, col·laboració entre administracions, sí. Diàleg entre administracions, per suposat. La recerca de consens, també. Treball seriós per resoldre el tema, també, i així ho fem i així consensuarem en tot moment el Departament d'Ensenyament per posar a disposició els terrenys més convenients i dur a terme aquesta nova escola el més aviat possible. Per tant, davant de tot això que he exposat, el nostre vot serà abstenció. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Pilar Cavaller. Gràcies. Senyor Jordan, coincidim amb vostès a voler la millor educació per als xiquets i xiquetes de Tortosa. I per afavorir aquesta educació cal que les escoles de tot el municipi estiguin en les millors condicions. Per això recordem que entre les funcions educatives de l'Ajuntament hi ha la gestió de la reparació, la neteja i el manteniment de les escoles del municipi. Però abans de decidir el nostre vot, hem intentat anar una mica més enllà de la seva moció, d'un caràcter merament polític, intentant justificar-la. Així, buscant la hemeroteca en relació als anuncis d'obres escolars a les Terres de l'Ebre, hi trobem una notícia al Diari de Tarragona del passat 23 de juliol, on hi diu que Educació invertix en instal·lacions per a l'Institut de Roquetes i l'Institut Escola de Móra la Nova, que es treballen solars cedits pels ajuntaments i, a més, destaca trets significatius en les ofertes educatives, concretant en Móra la Nova una evident manca d'espais i un projecte educatiu molt potent. Intentem buscar-hi semblances per a l'Escola de Remolins. Projecte educatiu potent. Vostès diuen que el 2009 es va plantejar la construcció de l'escola al costat del campus de la URB, fet que podria permetre compartir sinergies amb els estudis d'educació del campus. És una opció que ens atreu, però per això caldria que l'Ajuntament, primer, busqués un solar proper al campus i després gestionés la cessió del sòl a l'administració educativa. I també caldria definir aquestes sinergies amb el campus de la URB. Manca d'espais. Ens parlen que part de l'alumnat de l'escola s'ha traslladat a l'EOI, però vostès mateixos diuen que això forma part dels espais alternatius que, per fer classes en què s'han trobat els centres escolars en la situació actual de Covid. És a dir, ens parla d'una situació conjuntural. I continuant a la hemeroteca, el passat divendres 2 d'octubre, a l'edició digital del Setmanari L'Ebre se dona la notícia que el ple de l'Ajuntament de Móra la Nova va aprovar dijous el conveni amb el Departament d'Educació per construir el nou edifici de l'Institut Escola. Aquest conveni implica que l'Ajuntament hagi d'aportar 500.000 euros al projecte, que en total en costarà 5 milions, fent-se càrrec la Generalitat de la resta. I si anem al final de la notícia, hi diu que diversos municipis de tota Catalunya s'han acollit a convenis d'aquest tipus per reformar els seus centres educatius. Ho continuem adaptant a la seva proposta. Per tant, caldria una negociació entre ambdues administracions, Generalitat i Ajuntament,
junt amb una partida pressupostària per part de l'Ajuntament. I per acabar, com llegim a la notícia del Diari de Tarragona, la construcció d'un centre escolar forma part de les obres que han d'aprovar-se pel Govern de la Generalitat d'acord amb el Pla Econòmic i Financer d'Inversions del Departament d'Educació. Com tota inversió, i més en el moment actual de crisi econòmica derivada de la Covid, cal que hi hagi una justificació, i aquesta justificació ha de ser tècnica, i recau en les tasques de planificació escolar del propi departament. En resum, sí que defensem una nova escola al barri de Remolins, però cal un treball previ per part d'Educació que permetís que una justificació tècnica recolzada en la planificació escolar. I també cal un projecte educatiu potent que afavorisca la inclusió de l'alumnat. I per part de l'Ajuntament, una definició de sòl i una realitat pressupostària que en aquests moments no hi són. És per tot això que el nostre vot serà d'abstenció. Gràcies. Gràcies. Té la paraula la senyora Espuny. Alcaldessa, regidors, regidores, em sobta, senyor Jordan, que presenti una moció de construcció d'una nova escola al barri de Remolins quan vostès no van incloure els pressupostos de la Generalitat de Catalunya. Vostè, que han estat decisius per aprovar aquests pressupostos, ho han tingut present? Doncs ja li contesto. No. Compartim que l'escola de Remolins, que és una escola que s'està quedant petita i que a més té limitacions, espais i de les característiques de construcció de l'època. Caldria fer-hi una renovació i ampliació. Però vostè ja ha de conèixer que per la seva ubicació és molt complicat. Compartim que donades les circumstàncies de la pandèmia i de les directrius referents a minimitzar els efectes de la pandèmia als centres educatius, cal buscar nous espais. I així s'ha treballat amb el Departament d'Educació i la direcció del centre educatiu. En un primer moment es va intentar ubicar-se al campus Terres de l'Ebre. De fet, va ser la pròpia alcaldessa, a partir de les demandes del conseller d'Educació, qui es posa en contacte amb la rectora de la URB i el propi director del campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili per fer-ho possible. I s'estudien els diferents espais. Però, malauradament, s'informa que per part de la Universitat Rovira i Virgili que per limitacions administratives i de seguretat no ha estat possible. Posteriorment, és el Departament d'Educació que ens comunica una nova ubicació per l'alumnat del cicle superior a l'Escola Oficial d'Idiomes. L'Ajuntament ja està treballant per limitar l'espai de l'esbarjo i posar-se a disposició en les necessitats. I és el que es preveu que aquesta setmana ja s'iniciaran les classes allí. També pensem que abans de presentar una moció d'una nova escola a l'Ajuntament, caldria analitzar la ubicació. Si ho fa, veurà que no és fàcil, ja que Tortosa i el barri de Remolins es troba limitada per una banda pel riu i per l'altra per la muralla. A més, s'hi suma que és zona inundable. No pensi en cap moment que podrà ubicar una escola en una zona inundable. Aquest és un tema que s'hauria de tenir en compte a la planificació escolar de tota la ciutat. A més, com li hem dit, caldria incloure-ho als pressupostos de la Generalitat de Catalunya. Podem parlar-ne molt, però si no tenim els diners, ja podem manejar la perdiu. I ara per ara, això no és possible. Volem que l'alumnat de Remolins i de totes les escoles de Tortosa i pobles gaudeixin de les millors condicions per poder accedir a una educació de qualitat. No renunciem a una nova construcció de l'escola Remolins i d'altres, però ara per ara som molt conscients que això no és possible. Per tot l'exposat anteriorment, el nostre vot serà d'abstenció. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Jordan. Sí, alcaldessa, regidors i regidores, bé, en primer lloc, agrair el vot favorable de, en este cas, la CUP i Ciutadans, que han entès perfectament la moció, i jo diria que l'han llegida, perquè el que han dit dos, els portaveus del govern, no tant la intervenció de la representant d'Esquerra Republicana, poc té a veure amb el que diu la nostra moció. Tinc una mica la sensació que abans algun portaveu tenia. En tot cas, anirem contestant sobre algunes coses. En primer lloc, sobre el tema dels pressupostos de la Generalitat. Ja els hi hem dit tant a la senyora Espuny com al senyor Roig que Movem Tortosa és un partit local i, per molt que ho diguen, no estem presents al Parlament de Catalunya. Potser ara, a les properes eleccions, sí que estarem presents al Parlament de Catalunya i llavors vostès podran dir-nos això. Però, independentment d'això, si estem presents o no presents, els pressupostos de la Generalitat ningú podia posar al damunt de la taula la construcció d'una nova escola de Remolins perquè ni hi ha projecte ni hi ha els terrenys, com diu la mateixa moció. Perquè la mateixa moció parla, i jo ho he dit també clarament, de la construcció d'una escola de Remolins a mig termini. Per tant, entenem que no es pot fer d'un dia per a l'altre. Per tant, aquesta crítica que fan no té cap sentit ni un.
En segon lloc, també, alguns dels representants han parlat del tema del Covid i l'escola, com justificant que actualment l'escola dona resposta als grups que hi ha. Jo no he dit en cap moment que pel tema del Covid no s'estigui donant resposta. Al contrari, he dit que arran del Covid és l'única escola de Tortosa que, en ser tan menuda, el que han hagut de fer és desplaçar diferents grups a tres llocs de la ciutat. I això no ho he criticat, perquè és el que s'havia de fer. El que estem dient és que això demostra que hi ha una realitat, que és que aquesta escola és molt menuda, segurament la més o de les més menudes de Tortosa, i que, a més, té tota una sèrie de mancances que abans he explicat, com el tema del menjador, del gimnàs, saló d'actes, diverses aules, que demostren de que necessitem un nou projecte educatiu per al barri de Remolins. I coincideixo també en el que han dit tots vostès, el fet de que se necessiten buscar uns nous terrenys, el fet de que se necessita aquesta nova ubicació, els acords amb la Universitat Rovira i Virgili, com deia molt bé també la representant d'Esquerra Republicana. Per tant, avui haguéssim pogut votar perfectament a favor, perquè al final totes les crítiques que vostès han fet per a justificar l'abstenció no les entenc com a tals, perquè és tot el que diu el nostre grup. Espero que finalment s'acabi aprovant la moció, que crec que sí que s'aprovarà amb l'abstenció de tots aquests grups. I el que és més important, que jo crec que per això hem fet aquesta moció des del nostre grup municipal, que l'Ajuntament en primera instància siguéssim els que iniciéssim aquest diàleg amb Educació i amb la Generalitat, i que d'aquí 2-3 anys, per posar unes dates, doncs poguéssim realment tindre una nova escola al barri de Remolins, que és el que penso que mereix la ciutat i demana la immensa majoria dels barris, dels veïns d'este barri. Moltes gràcies. Moltes gràcies. En tot cas, queda aquesta moció aprovada en comptar en 7 vots a favor i 14 abstencions. Passem al següent punt de l'ordre del dia, proposta del grup municipal, amb tots els moments de l'Ebre, en Comú Guanyem, per al nomenament del nou defensor de la ciutadania. Sí, regidors, regidores, esta proposta, esta moció que també presentem avui des del nostre grup municipal, senyora alcaldessa, ha posat una altra quantitat de minuts, és una proposta que fem per a que s'anomeni un nou defensor o defensora de la ciutadania a la nostra ciutat. Aquesta és una figura que consta al nostre Ajuntament des de l'any 2002 i que el que preveu és que aquesta persona pugui supervisar l'actuació de l'Ajuntament i de l'administració municipal i, sobretot, que ho faci des d'un punt de vista d'independència i objectivitat, investigant i resolent expedients iniciats d'ofici i les queixes formulades a petició de la ciutadania o d'aquelles persones que ho creguin oportú. És una figura que molts ajuntaments de Catalunya, de ciutats mitjanes i grans, tenen i que a la nostra ciutat pràcticament només s'ha realment utilitzat des de l'any 2009 fins al 2018, que és quan vam tindre un defensor de la ciutadania. En aquest sentit, vull recordar que des de Movem Tortosa, en el seu dia, es va registrar una proposta també perquè s'havia demanat que el defensor de la ciutadania realment acabés donant les diferents memòries que tenia previstes, perquè feia anys que no s'estava portant a terme, que és una de les seues principals tasques, per a que tots els grups polítics poguéssim conèixer les queixes que ens arribaven de la ciutadania, i en aquell moment vam acabar renunciant a portar la moció al ple perquè en Junta de Portaveus, en aquell moment l'equip de govern, crec que del senyor Ferran Bel, ens va dir que en breu se nombraria un nou defensor de la ciutadania perquè el senyor Ricard Bauví, Joaquim Ricard Bauví, volia deixar el càrrec. La realitat és que no van ser unes setmanes, perquè han passat pràcticament 3 anys des que va renunciar al càrrec el senyor Ricard, i és per això que pràcticament 3 anys després, des de Movem Tortosa, pensem que és l'hora de tornar a posar fil a l'agulla i que, per tant, es torni a anomenar un defensor de la ciutadania, per a que pugui vetllar pel bon funcionament d'aquest Ajuntament. És una eina, entenem, a favor, com diu la mateixa paraula, de la ciutadania, de la participació,
de l'excel·lència democràtica i és per això que també el que volem és que es pugui consensuar amb tots els grups municipals o com a mínim en una majoria com els propis estatuts indiquen. Per tant, els acords que nosaltres proposem avui són pues iniciar una vegada més, després de 3 anys de que s'hagués hagut de fer el procediment per a proposar un nou defensor o defensora de la ciutadania analitzant diversos candidats o candidates i, evidentment, en segon lloc, destinar tots els recursos adequats i necessaris perquè aquesta persona pugui exercir el càrrec i realitzar les seues funcions i també, com a tercer punt, realitzar una campanya informativa perquè realment la ciutadania en pugui fer ús, com passa a nivell de Catalunya, no? Amb el síndic de greuges, que no deixa de ser el defensor de la ciutadania a nivell de Catalunya i, per tant, que pugui tenir canals oberts i directes de participació i entenem que si fem això, pues, millorarem el funcionament democràtic del nostre Ajuntament. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor Nou. Gràcies. A dia d'avui hi ha una major exigència popular pel que fa a la referència a la qualitat democràtica. Cada vegada més veïns i veïnes volen saber millor què està passant i volen que la seva veu siga tinguda en compte en contextos de participació col·lectiva. Però ni este govern ni l'anterior han fet res per obrir les portes de l'Ajuntament a la ciutadania, perquè este govern té un problema pel que fa a la transparència i a la garantia de mecanismes reals de participació ciutadana. El fet que després de 2 anys estiguem sense defensor o defensora del poble és un exemple més de la poca importància que li dona a promoure i garantir mecanismes de participació ciutadana i de fiscalització. No tenim defensora del poble, però tampoc s'ha constituït el Consell de Ciutat, el màxim òrgan consultiu i de representació del Reglament de Participació Ciutadana, on representants de la ciutadania debaten amb responsables polítics i tècnics i tècniques municipals els assumptes públics de la ciutat. Participació ciutadana és anar més enllà i construir nous instruments i noves garanties democràtiques a través de noves estructures que estiguen pensades en clau de democràcia directa i popular. És garantir la fiscalització constant de les nostres institucions a través de figures com la defensora ciutadana. És regir-se pels principis de transparència, bon govern i accessibilitat. La crisi de confiança en la classe política i en les institucions públiques fa que sigui urgent i necessari debatre i adoptar noves maneres de governança més enllà, més democràtiques i participatives basades en l'empoderament de la ciutadania. El nostre vot serà favorable a la moció. Gràcies. Abans de passar la paraula al senyor Albacar, només un apunt al senyor Nau. Si no fóssim transparents, segurament no tindríem un 94% al segell InfoParticipa que premia la Universitat Autònoma de Bellaterra a tots els ajuntaments del país que tenen un percentatge elevat en quant a transparència. Té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Des de Ciutadans creiem en la figura de defensor de la ciutadania per donar recolzament a tota la població, per augmentar la participació. Per això, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Bel. Gràcies, alcaldessa, regidors i regidores. Compartim amb el senyor Jordan, compartim amb vostès la necessitat que l'Ajuntament de Tortosa compti amb la figura d'un defensor de la ciutadania. No només perquè el reglament aprovat el 2002 així ho especifica i que evidentment s'ha de complir, sinó perquè pensem i ens creiem que per enfortir les relacions entre la ciutadania i l'Ajuntament en àrees de la transparència i de la participació ciutadana, aquesta figura és clau. Clau per articular aquelles demandes o denúncies que els ciutadans, legítimament i en exercici dels seus drets democràtics, ens vulguin fer arribar. Des del govern municipal hem estat treballant en aquesta qüestió i tenim present que és un tema que s'ha de resoldre. Les diferents situacions i dificultats a les que ens hem vist envoltats en els darrers mesos han fet que encara no ho haguem pogut materialitzar, tot i això em consta que l'alcaldessa, en junta de portaveus, amb vostès n'ha parlat i ha d'una possible proposta. Per tant, esperem que en poc temps puguem tenir un consens amb totes les forces polítiques representades a l'Ajuntament per tornar a tenir operativa la figura del defensor del ciutadà. Perquè, tal com diu el reglament aprovat el 2002, aquesta ha de ser una decisió consensuada entre tots els grups municipals. Per tant, esperem que aquest consens sigui una realitat i puguem resoldre aquesta situació.
I, evidentment, també, en el moment que sigui efectiu el nomenament del nou defensor o defensora de la ciutadania, en farem la corresponent difusió a través dels diferents canals de comunicació de l'Ajuntament. Per tant, i per tot l'exposat, el vot del nostre grup municipal serà d'abstenció. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Faura. Gràcies, alcaldessa. Companys i companyes regidors, regidores. Bé, la figura del defensor de la ciutadania és una figura important. Afavoreix l'apropament dels veïns i veïns de Tortosa a l'Ajuntament en la mesura en què aquesta figura els ajuda, els assessora i els tutela en les seves reivindicacions, no? I, d'altra banda, una tasca activa del defensor de la ciutadania contribueix a la transparència en el funcionament ordinari de l'administració local, que, per més que tinguem un premi, no està de més fomentar aquesta transparència. Per tant, jo em permeto suggerir que sigui desitjable que el candidat o candidata fora consensuat entre totes les forces polítiques, buscant una persona integrada a la nostra societat i coneixedora de la realitat que ens envolta i, sobretot, amb experiència amb el funcionament de l'administració local. Si volem que el defensor de la ciutadania sigui una institució efectiva i no merament simbòlica, cal buscar una candidata o un candidat amb un perfil beligerant que, quan calgui per defensar el ciutadà, sàpiga sortir de la seva zona de confort per incomodar a qui no compleixi el que li pertoca. Per tant, davant de tot això i per tots aquests motius, senyor Jordan, el nostre vot serà favorable. Gràcies. Té la paraula la senyora Ripoll. Gràcies, alcaldessa. M'agradaria començar la meva intervenció fent una mica de memòria respecte al tema que avui ens plantegen en aquesta moció. El dia 2 de desembre va nomenar el primer defensor de la ciutadania, el senyor Joaquim Ricard Baubí, amb el consens de tots els grups municipals. Tot i que el reglament per a la creació d'aquesta figura es va aprovar el juny del 2002, cap dels governs anteriors al senyor Bel van proposar a ningú per ocupar aquest càrrec. L'alcaldessa actual, la senyora Meritxell Roger, continuant amb la mateixa tasca, està treballant i mantenint reunions des de fa mesos per trobar una persona a qui pugui ocupar aquest càrrec. Com a exemple, avui mateix a la Junta de Portaveus ha informat d'una proposta d'un nou candidat. Així doncs, apostem, com des de fa 11 anys, per fer efectiva la defensa de la figura del defensor de la ciutadania, continuant amb la intenció d'acostar l'Ajuntament al ciutadà amb l'objectiu de vetllar perquè les actuacions municipals estiguin garantint el màxim respecte als drets de tots els tortosins i les tortosines. Dit això, el nostre vot serà abstenció. Gràcies. Té la paraula el senyor Jordan. Sí, alcaldessa, regidors i regidores, en primer lloc agrair a tots els grups, en este cas tots els grups de l'oposició, que han entès que la proposta que fem des de Movem Tortosa és una proposta sensata i que denota, no?, que fa pràcticament 3 anys que estem sense defensor de la ciutadania o defensora de la ciutadania. I això també aprofito, no?, per a contestar-li a la representant de Junts, ja que vostè diu que ha fet una mica de memòria, és que ja el 2007 el nostre grup municipal vam presentar una moció, ens van dir que en poques setmanes se nombraria un defensor o defensor de la ciutadania i estem, pues, a les portes del 2021 i la situació és la que és. Per tant, és com sempre, no?, molta casualitat que avui en Junta de Portaveus se'ns hagi dit que se vol nombrar un defensor de la ciutadania quan fa 3 anys que la plaça està vacant. Suposo que no té absolutament res a veure en esta moció i que és una d'aquelles coincidències com tantes, no?, que passen en este ajuntament i com va passar ja precisament fa 3 anys. Aquí cadascú pot pensar el que cregui. Lamento també l'abstenció del Partit Socialista, no?, que també qui els avisi qui els veu, perquè realment vostès, no?, que recordo, denunciaven al senyor Montclús i a la senyora Roger, que eren els Junts pel no, perquè votaven tot en contra de l'oposició, ara vostès s'han convertit en els Junts per l'abstenció, perquè saben que per molt que voten no, si tota l'oposició voten que sí, pues, acaben perdent la votació. Per tant, ja els hi vaig dir en el seu dia, siguen més valents i voten que no, però no votin abstenció, perquè jo crec que al final, des del punt de vista polític, pues, acaben retractant-se més del que no ho haurien de fer.
I finalment, a la senyora Roger, dir-li que el fet de que se mos hagi donat aquest segell d'info participa en quant a la transparència, això no vol dir que tot funcioni de manera correcta al nostre Ajuntament, perquè li vull recordar que vostè ha tingut diverses denúncies de l'oficina de la Comissió de Garanties d'Acció de Dret a la Informació Pública, que sap que això depèn de la Llei de Transparència de Catalunya, precisament considerades com a infraccions greus per no haver donat tota la informació que havia de donar els diferents grups municipals. I precisament no se la va acabar reprovant perquè va arribar la crisi del coronavirus. Per tant, jo de vostè, i ara no digui que no és veritat perquè tenim tota la documentació aquí, li recordaria que la transparència se basa també en moltes coses i vostè també pues, ha d'assumir que ha tingut aquestes reclamacions per part del GAIP o de la Comissió de Garanties d'Acció pel Dret a la Informació Pública. En tot cas, valorem positivament que finalment s'acabi aprovant la moció i esperem que esta vegada sí, no passe com fa 3 anys, poguéssim nomenar un nou defensor o defensora de la ciutadania per a qui acabi fent les tasques que li pertoquen. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Jordán. Com m'interpel·la directament, tot i no haver intervingut, només li dic que el que ha de fer és mirar si totes les dades, diu, tinc tota la documentació, mire tot, entre també al web, verà que està tot arxivat per tots els compliments per part de l'Ajuntament. Va ser un error al seu moment i se'ls va explicar al grup afectat en aquest cas i, per tant, es va respondre de forma immediata. Si haguéssim vingut al ple, segurament ho haguéssim sabut perquè el ple es va realitzar igualment i, en tot cas, dir-li que sí, encara que els dolgui, tenim el 94% de compliment i el segell Info participa a la transferència a l'Ajuntament de Tortosa. Queda aprovada. Té la paraula per al·lusions. Sí, per al·lusions, no, que vostè diu que va ser un error, que va ser per un grup, que en aquest cas era el grup de Ciutadans, que li havia demanat això, i li recordo que va ser un doble error, perquè també va ser un periodista d'un diari d'àmbit estatal, crec que era el diario.es, que també li estava reclamant. Per tant, són dos errors diferents que, bueno, això li va provocar, com jo li deia abans, que la Comissió de Garanties d'Acció del Dret de la Informació Pública a nivell de Catalunya, que depèn de la Llei de Transparència, li digués de manera reiterada en moltes cartes, que ja li dic, les tenim totes també arxivades, tots els grups de l'oposició, estava cometent una infracció molt greu. Només li faig el mateix que, en tot cas, va ser un doble error perquè el periodista que també la va acabar publicant la notícia en diari estatal no se'ls va donar aquesta informació. Nosaltres no ens sap res greu del que vostè ha comentat, l'únic que diem és que la transparència no és només allò, sinó que són molts de factors, com el que jo li acabo de dir, i com també li deia abans el regidor de la CUP, un dels factors és tindre un defensor o defensora de la ciutadania, que fa 3 anys que no tenim. Moltes gràcies. Gràcies, té raó. És un error que es va cometre i que es va dir i que es va explicar al seu moment, com dic, a un ple on vostè no va vindre, però en tot cas dir-li també que com sabrà i com podrà entendre, l'alcaldessa de Tortosa no rep totes les cartes, ni rep tots els escrits, ni ho rebo jo directament, sinó que va ser un error conjunt, que aquí ha sigut atribuïble a diferents persones i que, en tot cas, el que hem fet va ser, de manera que el vam conèixer de forma immediata, realment el dia que ho vam conèixer i es va posar en contacte amb nosaltres el periodista en qüestió, aquell mateix dia se li va fer arribar tot i a partir d'aquí, un cop ell ho va rebre i el grup municipal ens va confirmar que ho tenia, la GAIP de seguida va arxivar totes les accions. I, de fet, com he dit, reitero, l'any passat vam tindre també un bon resultat i enguany hem tornat a tindre el segell d'Info Participa. Queda, senyor Jordán, jo ja no l'he dit més, li he dit, simplement he explicat el que està succeint a l'Ajuntament de Tortosa, no podem estar tot el rato anant i tornant. Ha tingut l'últim minut ja per al·lusions i jo ara no l'he al·ludit a vostè. Té la paraula. Si no, diran que no els deixo parlar. No hi ha cap problema en seguir parlant, senyor Jordán. No minut. Passa res, que parlar és positiu. I tant. Només... I vindre al ple també. Hauria estat bé que hagués vingut i hagués... Precisament, mire, per això li he demanat la paraula, perquè ha deixat anar la cosa com que jo no vaig vindre al ple com si fos una qüestió, no? Com si ens amaguéssim d'algo. I jo vull recordar-li que no va vindre al ple ningú grup de l'oposició perquè de manera reiterada li vam demanar que desconvoqués aquell ple perquè acabava de començar tot el tema del coronavirus i això és el que recomanava la Generalitat. Simplement volia fer aquestes apreciacions i al cap de pocs dies es va acabar declarant l'estat d'alarma. Per tant, només li volia precisament fer això, que no és que no vinguéssim aquí perquè no volguéssim. Si l'havíem convocat els grups de l'oposició, era vostè la que no volia vindre. El que passa és que, com passava l'inici de la pandèmia,
vam ser més responsables tots els grups de l'oposició i per això no vam vindre, però no perquè érem irresponsables o no sé quina història intenta fer entendre la gent. Per tant, només volia fer aquest matís. Moltes gràcies. Com sap i com diu l'informe al qual li vam fer arribar per part de secretaria, estàvem amb l'obligació de convocar aquell ple perquè vostès no havien entrat la retirada del ple aquell mateix dia. I, per tant, com encara no estàvem en estat d'alarma, com vostè mateix ha reconegut, teníem l'obligació i un termini per convocar aquell ple i l'havíem de convocar. I això ho vam fer. A partir d'aquí, si vostès no van voler vindre perquè la notícia era la Covid i no era el seu argumentari en aquell moment, a partir d'aquí no ho digui, perquè vostè mateix m'ho va reconèixer dies després dient que si volia entrar un escrit, que ja no feia falta perquè nosaltres havíem convocat al ple i, per tant, s'havia ja fet la convocatòria oportuna dintre del termini que marca la nostra ROM i, per tant, és el que havíem fet i és el que ens tocava fer en aquell moment. Donar veu perquè se'ns havia demanat així. Torno a dir que queda, entenc ara que sí, ja queda aprovada aquesta moció amb 10 abstencions i 11 vots a favor. Passem al següent punt de l'ordre del dia, proposta del grup municipal, candidatura d'Unitat Popular Alternativa Municipalista per rebutjar el transvasament a la Conca de Barberà per la dissolució del Consorci d'Aigües de Tarragona i per instar l'Ajuntament de Tortosa a presentar al·legacions al nou Pla Hidrològic Nacional. Té la paraula el senyor Arnau. Bé, tal com vam poder escoltar a l'assemblea informativa de dissabte de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, hi havia diversos grups aquí presents i no sé si la resta han tingut informació sobre el que es va parlar, però entenem que la moció que presentem, que com bé anunciava, vol rebutjar el trasbassament de la Conca de Barberà, la dissolució del Consorci d'Aigües de Tarragona i instar l'Ajuntament a presentar al·legacions al nou Pla Hidrològic Nacional, entenem que va ser corroborat en totes les seues vessants pel contingut de l'assemblea, fet que en ratifica, no?, la presentació d'esta proposta al ple municipal. El temporal Glòria, que va afectar el litoral dels Països Catalans fa 8 mesos, va tenir un especial impacte al Delta de l'Ebre i va posar sobre la taula com la inacció política ha perjudicat el dia a dia de tot un territori i ha posat en perill la seva supervivència. El Delta de l'Ebre, com a ecosistema fràgil i dinàmic, amb àmplies zones inundables, té una gran vulnerabilitat. Este fet es veu agreujat per la manca de sediments transportats pel riu Ebre, que són retinguts als embassaments. L'aportació de sediments s'ha reduït més del 95% en les últimes dècades i per la poca aigua que porta el riu, que dificulta el transport dels escassos sediments que té. Els greus impactes del temporal pel futur del Delta no han suposat un canvi de rumb en les polítiques plantejades pel govern de l'Estat espanyol ni pel govern català. Per exemple, el mes d'agost d'enguany, el Consell de Ministres autoritzava un nou trasbassament, 4,99 hectòmetres cúbics a Cantàbria, i el govern català signava que l'aigua de l'Ebre es pogués transferir també a la Conca de Barberà per abastir 9 municipis de la Baixa Segarra. 2 plans als quals entitats ecologistes i de defensa del riu i del delta s'hi oposen, ja que han dinamitat la possibilitat de començar a implementar polítiques de gestió que respecten el cabal ecològic i permeten l'arribada d'aigua i sediments per mantenir la integritat física del delta. Esta aprovació de l'allargament de les infraestructures del trasbassament a Tarragona per portar l'aigua a la Conca de Barberà, tot i l'oposició de les entitats ecologistes de la mateixa zona que reclamen alternatives com l'aprofitament del volum d'aigua del subsol i la instal·lació de plantes potabilitzadores gestionades municipalment, ha tornat a posar en relleu la necessitat de treballar per a la dissolució del Consorci d'Aigües de Tarragona, organisme creat per gestionar el trasbassament al Camp de Tarragona. Hi ha hagut 30 anys perquè els municipis i empreses receptores d'aigua hagin creat les seues infraestructures per autoabastir-se i deixar de dependre de l'aigua de l'Ebre. És per això que des de la CUP veiem la necessitat d'exigir la redacció d'un pla de retorn de cabals que acabi amb el mini trasbassament de l'Ebre a Tarragona i que treballi per la planificació de canvis en la captació, com la reutilització de l'aigua generada, la descontaminació de pous, la millora de l'eficiència de les xarxes de distribució de l'aigua,
la recollida de pluvials, campanyes de reducció de consum d'aigua, etc. A tot això cal sumar la falta de transparència d'aquest organisme, que es nega a fer públiques les retribucions dels seus membres. Recordem que la CUP va sol·licitar al CAT saber quina retribució rebia l'alcaldessa de Tortosa quan presidia l'organisme. I tot i la resolució del GAIP, Comissió de Garantia de Dret d'Accés a la Informació Pública de la Generalitat, exigint al CAT que ens facilités la informació, es va negar i va recórrer a la decisió via contenciós administratiu. Com ja vam dir en el seu moment, solament entenem la presència de polítics ebrencs en aquest organisme si es pot derogar la concessió de 4 metres cúbics per segon, desmantellar la infraestructura i dissoldre el mateix organisme. Aquestes amenaces cal sumar al nou pla hidrològic 2021-2027, que preveu que augmenti les dotacions de reg, la creació de nous embassaments o l'autorització de mini-trasbassaments, com el ja assenyalat de Santander. Finalment, el passat 18 de setembre, la CUP presentava al Parlament una proposta de resolució on instava el Govern de la Generalitat a aturar el projecte de trasbassament a la conca de Barguerà i la dissolució progressiva del CAT, entre d'altres coses. La PR va ser tombada amb els vots en contra de PP, PSOE, Ciutadans, Esquerra i Junts per CAT. Passo a la part dels acords que s'acaba el temps. Per tant, els acords que plantegem són rebutjar el trasbassament del riu Ebre a la conca de Barberà i a instar el Govern de la Generalitat a que aturi el projecte, instar el Govern de la Generalitat a redactar un pla de retorn de cabals i de dissolució gradual del CAT per a posar fi al trasbassament de l'Ebre a Tarragona, que l'Ajuntament de Tortosa treballa de forma activa per a defensar el riu Delta presentant al·legacions als estudis de la XE abans de fer el nou pla de conca i donar suport institucional a l'APD en totes les seves exigències i reivindicacions que planteja. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Bacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Bueno, nosaltres, al llegir la seva moció, hem vist una falta de rigor tècnic bastant important. Entre altres coses, li direm dos o tres detallets. Diu, instar l'Ajuntament a presentar al·legacions al nou Pla Hidrològic Nacional. El que ara se pot presentar al·legacions és el Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre. Llavors, el que diu a la capçalera és erroni. És correcte el que diu al final els acords. No és el Pla Hidrològic Nacional, sinó que és el Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre. Bueno, això és un error que tothom pot tindre errors. Després, quan diu derogar la concessió de 4 metres quadrats per segon, les unitats aquestes no són les correctes, són 4 metres cúbics per segon. Bueno, tot també és un altre error que no passa res. Després, també, una altra cosa és el trasbassament a la Conca de Barberà no és un trasbassament com a tal, sinó que està dins d'una llei que és de l'any 1981. Això ja fa 39 anys. I vosaltres ara ho veieu, no? Que se pot portar aigua a la Conca Barberà. Doncs, bueno, fa 39 anys que està aprovat i resulta que és això, ja, no? Llavors, al final, el que volem des de Ciutadans és protegir les aigües, tant en termes de qualitat com en quantitat, per a garantir la sostenibilitat, tant dins com fora de la conca. Tots els usos que s'han de fer, seguint la directiva Marc de l'Aigua, ja que ho diu, a la directiva Marc, han de ser per a fer, mantindre la quantitat i la qualitat i fer un ús sostenible d'aquesta aigua, llavors, independentment de si que sigui dins o fora de la conca. Llavors, també, des de Ciutadans, i seguint el que diu la directiva Marc de l'Aigua, estem en contra de qualsevol malbaratament d'aigua, com sobretot nosaltres també. No voleu que es malgaste l'aigua, tant si és dins de la conca com fora de la conca. Hem d'anar cap a l'optimització dels recursos, amb una òptima planificació, millores, això que també compartim perfectament, millores en la reutilització, en la eficiència de xarxa de distribució, en la reducció de consum i en campanyes de conscienciació, com molt bé heu dit nosaltres també. Llavors, per agafar consciència d'això, dins de la Conca de l'Ebre ja hi ha 9 trasbassaments. Vosaltres esteu obsessionats amb el de Tarragona, però resulta que n'hi ha un dels 9, que en nombraré diversos, n'hi ha un que es diu Zadorra-Arratia, que és 3 vegades superior a el que diu el mini trasbassament de Tarragona. Entenc que primer seria este que no l'altre. El que passa és que, de totes maneres, s'ha d'aconseguir un ús òptim de l'aigua i no fer cap malbaratament ni dins ni fora de la conca. També, bueno, n'hi ha uns nous, també, per exemple, està el Siurana Riu de Canyes, que precisament és un trasbasse de dins de la Conca de l'Ebre que es porta a les conques internes de Catalunya per a usos mediambientals. Llavors, potser este trasbassament com és per a usos mediambientals estaria, ho tindríeu més ben vist que no altres trasbassaments que són per a usos de boca. Al final, el que hem de fer és ser conscients que l'ús s'ha de ser òptim i no malbaratar l'aigua que ha posat i tothom estalviar perquè tothom pugui tindre els recursos. Ja després, claro, està radicalment en contra dels trasbassaments
és molt difícil, aquí a Tortosa no, aquí a Tortosa és molt fàcil, però si estiguessis a Barcelona, per exemple, està el sistema dels pantans de Saussos, que de Pasteral, que porten aigua a Barcelona des de fa un munt d'anys, que és de la conca del Ter, i ho porten a la conca del Besòs, passant per la depuradora de Cardedeu. Llavors, suposo que ningú que governa Barcelona s'atrevirà a anar en contra dels trasbassos, ja que allí ho estan fent. Després, per una altra banda, a Madrid, des del 1858, que hi ha un trasbassament que porta aigües que en el canal Isabel II. Llavors, què vol dir? Que han tingut 150 anys per a revertir-ho i encara ho han fet. De totes maneres, se li ha acabat el temps. Sí, dic l'última frase i ja està. Nosaltres el que volem és garantir la qualitat i la quantitat de l'aigua dins i fora de la conca i mantenir, dedicat al senyor d'Esquerra Republicana, l'estatus quo morfològic, social i econòmic i ambiental del Delta l'Ebre, que és una cosa que hem comentat abans i ho torno a reiterar. Volem mantenir l'estatus quo morfològic, social i econòmic del Delta l'Ebre, seguint el que diu la taula del consens. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Bel. Gràcies, alcaldessa, regidors i regidores. Senyor Arnau, per començar m'agradaria fer, com sempre hem fet, que s'han presentat mocions d'aquest tipus, un reconeixement a tota la gent que des de fa anys treballa en la defensa del nostre riu, a la plataforma en defensa de l'Ebre i a tota la gent que arreu de les Terres de l'Ebre i més enllà ha defensat i defensem un riu, un delta i, en definitiva, un ecosistema i una forma de viure. Que el Delta de l'Ebre és un ecosistema fràgil que cal protegir i que el canvi climàtic, que ja és una realitat, és una amenaça més afegida, jo crec que tots en això en podem estar d'acord. Que cal un front comú institucional per defensar-lo, també. I que cal establir els criteris de cabal per assegurar la seva pervivència, també. Ara bé, vostè en la seva moció parla de diversos temes i m'agradaria contestar-li alguna de les coses que planteja. Que els socialistes em estem en contra dels trasbassaments és una obvietat. De fet, sempre que surt aquest tema, m'agrada, quan ha tingut l'oportunitat de fer-ho jo, recordar que va ser un president socialista al front d'un govern d'Espanya que va derogar el Pla Hidrològico Nacional plantejat en el seu moment pel Partit Popular. Però també li dic de la mateixa manera que hem d'assegurar l'aigua de boca i vostès no ens plantegen cap solució alternativa. Diu vostè alguna cosa que tampoc és certa, perquè quan parla del mini trasbassament a Cantàbria li recordarà que aquest tema ja està eliminat i que en qualsevol cas la data límit era el 30 de setembre, per tant, això ja està passat. En referència al plantejament de l'eliminació del CAP que fa vostè, vull recordar-li que això és una concessió administrativa de fa anys i jo li pregunto, vostès ens plantegen alguna solució a l'eliminació del CAP? També li voldria preguntar o demanar-li si ha parlat vostè amb els seus companys de la CUP de Tarragona per saber si pensen el mateix que pensa vostè aquí. I per cert, vostè sap que hi ha 11 poblacions a les Terres de l'Ebre que depenen de l'aigua del CAP? Perquè, clar, moltes vegades és fàcil parlar, però les coses també s'han de saber i s'han de conèixer. I, finalment, respecte a la proposta de resolució presentada pel seu grup parlamentari al Govern de la Generalitat respecte al trasbassament de la conca de Barberà i la dissolució progressiva del CAP, voldria fer-li dos apunts. El primer, una mica emulant el senyor Albacar que m'ha precedit, és tècnic. I en aquest cas és que jo entenc que vostè s'ha equivocat al redactar la moció, perquè el Parlament de Catalunya, qui estem representats per part nostra, som el Partit Socialista de Catalunya, el PSC, no el PSOE. I dic perquè suposo que no ha sigut expressament i que s'ha equivocat, però bé, que li quede clar per a futures mocions que redacte. I, en segon lloc, respecte a la proposta d'aquesta resolució, potser caldria pensar per què la major part dels partits representats al Parlament de Catalunya en aquell moment van votar en contra. També s'ho hauria de plantejar. De totes maneres, si per tot l'exposat, ja li dic que el nostre vot serà desfavorable a la seva moció. Gràcies. Gràcies. Té la paraula el senyor Faura. Gràcies, alcaldessa. Regidors, regidors, companys. Bé, senyor Arnau, tal com vostès plantegen la moció, no li veiem una finalitat bondadosa de recuperar els caudals de drets del riu Ebre, sinó que entenem que està plantejada en termes d'oportunisme polític. I li vull explicar per què, no? És curiós, i d'això ja n'han parlat vostè abans, no? Perquè he intentat convèncer-lo de fer una modificació per a votar-li a favor, no? Però és curiós que a l'enunciat de la moció parlem vostès del pla hidrològic, i a l'exposició de la moció fan referència al trasbassament de Cantàbria. Però als acords que vostès proposen no apareix cap rebuig al trasbassament de Cantàbria. I precisament aquest trasbassament de 4,99 hectòmetres cúbics d'aigua de l'Ebre, acordat pel govern del PSOE i de Podemos, no s'ha incorporat ni reclamat en aquest punt.
i aquesta és la detracció d'aigua més important de l'Ebre que s'ha fet últimament. No entenem aquesta omissió en la seva moció. Des d'Esquerra Republicana sempre hem defensat la reversió progressiva de la concessió d'aigua del CAT a les Terres de l'Ebre. I tal com li he comentat abans personalment, entenem que allargar la xarxa d'aigua d'abastament del CAT a la comarca de la Conca de Barberà, des de la Conca del Francolí, al nord de la comarca i a la Baixa Segarra, s'hauria d'incloure dins d'aquesta reversió, que s'hi ha que negociar, que pactar, progressiva de la concessió del CAT. CAT, però és una qüestió progressiva, en temps. L'aigua del CAT arriba a la Conca de Barberà des de l'any 1999 i és la mateixa aigua que arriba a molts municipis i grans indústries a l'àrea de Tarragona, a Montblanc, a Reus, a Tarragona. I aquest allargament de l'aigua no suposa, en aquest cas concret, que s'està plantejant, no suposa ni augmentar la concessió actual del CAT, per suposat que no, però tampoc suposa no detraure més aigua de l'Ebre de la que ja patim. I, per tant, segueix marxant la mateixa aigua cap a Tarragona, que sempre, o sigui, que ja marxava, i a la vegada destinada als mateixos usos que sempre. Però mira, fixi-s'hi, tenim en compte a qui va aquesta aigua. Aquesta aigua va abastir a 9 municipis. Serral, Santa Coloma de Queralt, Conesa, Les Piles, Savalla del Comtat, Lloràs, Passanant i Belltat, Vallfogona de Riucorb i Forès. Tots són petits pobles del món rural, petits municipis que en total no sumen ni 4.000 habitants. I el que estan demanant és aigua de boca, és a dir, aigua per a tindre aigua potable per abastir-se la població, no per a cap finalitat industrial. Per tant, la mateixa aigua de l'Ebre que porta anys anant a parar a llocs com la petroquímica és la mateixa que ara assegurarà el subministrament d'aigua potable en aquests pobles. I estem d'acord en la resta dels punts que vostè demana i li votem, i li he dit abans. És a dir, estem d'acord en que redacte un pla de retorn de caudals al riu Ebre fins a la progressiva dissolució del CAT. Estem d'acord en que la Generalitat Tortosa té que treballar de forma activa en la defensa del riu i hem de presentar les al·legacions pertinents a l'estudi de la XE. I, per suposat, estem d'acord en donar suport a la plataforma. Però el que no podem fer de cap manera, de cap de les maneres, és mostrar una posició favorable a deixar sense aigua de boca en aquella població rural de la Conca de Barberà. I tot fruit, no és responsabilitat seva, sinó que és fruit d'una mala gestió dels aqüífers que s'arrossega des de fa molts anys. Per tant, senyor Arnau, el nostre vot, la nostra posició serà l'abstenció. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Jordan. Sí, alcaldessa, regidors i regidores, bé, la veritat és que no puc evitar començar recordant-li a la senyora Roger com a expresidenta del CAT i tenint en compte que ho ha dit el regidor de la CUP i que també està a la moció, el fet de que no facilités la informació quan era presidenta del CAT de les retribucions del que cobrava en aquest organisme i que també en aquest cas la GAIP, la Comissió de Garantia de Dret d'Accés a la Informació Pública de la Generalitat, digués que ho havia de fer. Suposo que també deu ser un error, com els que passa aquí a l'Ajuntament. Vostè pues, sembla ser que amb el GAIP té errors i que fins i tot va recórrer la decisió via contenciós administratiu. Recordo no, que la llei de transparència es va aprovar al Parlament de Catalunya ara fa uns anys, fa pocs, i que ara pues, la gent demana transparència i la veritat és que no entenem perquè vostè tampoc en aquell moment va voler pues, dir el que cobrava el CAT. Dit això, la moció en si entenem i anem als acords, que crec que és el que realment més interessant. Parla de diferents qüestions. La primera és rebutjar el transvasament a la Conca de Barberà, una moció que també en el seu dia vam debatre aquí a l'Ajuntament de Tortosa, que es va aprovar. Me sobta no ara l'abstenció d'altres grups, al igual que també en el seu dia es va aprovar el rebuig al transvasament a Santander, a Cantàbria. Per tant, diguem-ne que aquí no afegis més de lo que en el seu dia vam parlar. Jo sí que voldria dir que dins de la mateixa Conca de Barberà o d'estos pobles on se vol allargar el transvasament, mini transvasament de Tarragona, també s'estan reclamant solucions alternatives en la recuperació dels aqüífers, com es va dir este dissabte aquí a Tortosa. Ara bé, la novetat no, que nosaltres veiem que s'incorpora en esta moció de la CUP i que compartim és el fet de que demana una planificació del retorn de l'aigua de l'Ebre que va cap a Tarragona, cap a les nostres terres. I això jo penso que ho diu clarament, perquè parla de dissolució gradual. No està dient que d'un dia per a l'altre s'hagi d'eliminar el Consorci d'Aigües de Tarragona, sinó que s'hagi de planificar el retorn d'aigües de l'Ebre, de Tarragona, cap a les nostres terres. I, de fet, hi ha una experiència, també dissabte se'n va parlar a l'Assemblea, que és el Pacte del Ter.
el Ter, que és el riu de Girona, porta l'aigua a Barcelona i fa un any o dos anys, no recordo ara bé exactament, se va arribar a un acord, que és el Pacte del Ter, pel qual s'està retornant amb compromisos concrets i amb dades objectives un percentatge del cabal ecològic des de l'àrea metropolitana pactat amb la zona de Girona. I nosaltres entenem que aquest és el camí que hauríem de seguir també a les Terres de l'Ebre. Evidentment, compartim el fet de que s'han de presentar al·legacions al nou Pla de Conca de l'Ebre i també donar suport a la PDE. I jo també m'agradaria recordar l'al·legat que van fer el lideratge per part de la PDE, el senyor Arnau estava allà, el senyor Faura també, un lideratge no entès com un tema de personalismes, d'ideologies i de partits, sinó que entre tots, des de les persones i institucions de Terres de l'Ebre, més enllà de les nostres diferències, doncs, poguéssim arribar a acords per a exigir doncs, el retorn gradual de l'aigua al Camp de Tarragona o l'aturada de qualsevol tipus de transvasament, perquè és, entenem, el que hem de fer per a preservar el nostre futur. Per tant, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Abans de passar la paraula al senyor Tomàs, senyor Jordan i també al senyor Arnau, que abans ho ha dit, en tot cas, respecte al que comentàveu a l'època o als mesos que jo vaig estar de presidenta. En tot cas, no hi havia retribució, no hi havia sou per part d'esta presidència, però no per fet de dir-ho més vegades es converteix en veritat. Però en tot cas, el que demanava el GAI, i ho segueix demanant en estos moments, que no estic jo de presidenta, així que en formen part altres persones, és que es facin públiques la declaració d'interessos del sector privat, que forma part del Consell d'Administració, la del sector, els membres que representàvem el sector públic ja està penjat i vam creure que al seu moment es va acordar per Consell que no corresponia que el sector privat fes la declaració d'interessos. Però en tot cas, això és el mateix que passava quan un president del seu partit també estava presidint el CAT en aquell moment perquè feia exactament el mateix. Llavors estava ben fet, ara quan jo vaig estar de presidenta no estava mal fet ni s'ha tornat a repetir quan hi ha hagut un altre president. Per tant, es veu evident quina és la intencionalitat política. Però en tot cas, sap el que no va fer el president del seu partit quan estava i sí que va fer estar presidenta quan va estar molts pocs mesos com a presidenta del CAT? Reduir la concessió. Ningú ho havia fet i l'única que ho vaig fer va ser jo mateixa. Per tant, crec que a partir d'aquí poques lliçons es poden donar. Té la paraula el senyor Tomàs. Moltes gràcies, alcaldessa, regidores, regidors. Bé, primer que res dir que sí, que certament felicitar, reconèixer la feina dels 20 anys de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, com també ampliar una mica aquesta relació d'assistències que es comentaven aquí a l'esmentada assemblea, perquè a part del senyor Arnau i el senyor Faura, que s'han anomenat, que estaven a l'assemblea, em consta que altres regidores, companyes regidores i regidors del govern i de l'oposició també van participar de l'esmentada assemblea. No? Des de sempre, recolzament a la Plataforma en Defensa de l'Ebre, però des de sempre també treballar plegats. No? És un moment que requereix altura de mires, és un moment que requereix de fugir de rivalitats i d'objectius estratègics polítics. No? Aquí n'hi ha que són especialistes i segons per on passa l'aigua som una formació local, segons per on passa l'aigua tenim una vicepresidència al govern de l'Estat, però en nosaltres no va, i segons com donem determinats suports també als pressupostos de la Generalitat de Catalunya, però nosaltres tampoc estem allí. No? Per tant, no sé, jo no entenc aquesta manera d'emprendre les coses per part d'alguns grups i algunes formacions polítiques. En tot cas, dir que no donarem suport a la moció perquè des de l'Ajuntament de Tortosa s'ha mantingut el posicionament de rebuig a transvasaments de l'Ebre i la participació d'aquest en totes les sessions informatives de valoració o de treball institucional a les que se'ns ha convocat. Ara ens arriba una moció de la CUP on hi figuren tres punts d'acord que en mode de titular hi podem estar d'acord però que calen matisos per no fer-nos trampes al solitari en temes complexes que sabem van més enllà de dir sí o no. Sobta que en un moment important on cal sumar majories per tal de traslladar, per exemple, al·legacions als estudis de la CHE abans de la redacció del nou Pla de Conca, com s'ha comentat abans aquí al plenari, on el posicionament de l'Ajuntament és sempre a demanda de les reunions del front institucional, on la PDE trasllada el que necessita o podem col·laborar des dels ens municipals, vostès posen sobre paper, a mode de titular, sense proposta de temporalització, per exemple, la dissolució gradual del CAT sense valorar la feina a fer al territori abans d'abordar aquesta voluntat. Li han recordat algunes companyes, alguns companys que hi ha fins a 11 poblacions
de Terres de l'Ebre que en aquests moments s'abasteixen del CAT. En tot cas, jo crec que no és un tema que hem de buscar una confrontació, no hem de buscar una divisió, sinó que hem de buscar un punt de partida per treballar plegats, i és evident que hem de replantejar el marc general de tot allò que afecta el nostre riu. Per això cal un treball important i seriós lluny d'estratègies i rèdits polítics. Vull concloure remarcant que des de la nostra formació rebutgem els trasbassaments de l'Ebre, esperant que en alguna rèplica algú pugui entendre el contrari i que seguim treballant per abordar les millors solucions possibles per a la vida del nostre riu. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Arnau per cloure el debat. Sí, gràcies, alcaldessa. Bé, el senyor Albacar, no sé com qualificar el fet que vostè hagi pogut qualificar com a estan obsessionats amb els transvasaments a la lluita d'un territori dels últims 20 anys, una lluita que ha articulat no tan sols la defensa del riu, sinó la defensa del territori. Qualificar-lo com a obsessió és aquí descriu, no?, la qualitat política de la seva intervenció. A la senyora Abel, vostè ha dit que no hem presentat alternatives al transvasament o a la disol. Perdó, és que la sentia malament, que no havien presentat alternatives. Si hagués llegit la moció en tant deteniment, tota la moció com el nom del seu partit, hagués pogut veure que parla de planificació de canvis en la captació, reutilització d'aigua regenerada, descontaminació de pous, millora de l'eficiència de les xarxes de distribució de l'aigua, recollida, bueno, llarg, etcètera, que està escrita a la moció, no ho estic afegint ara. Per altra banda, també ha posat en dubte quin posicionament té la CUP a nivell de l'Ebre o a nivell nacional, sense cap mena de dubte. La CUP està en contra dels trasbassaments a Barcelona, a Tarragona, que crec que vostè ha parlat de Tarragona, i a l'Ebre. No hi ha dubte en el nostre posicionament, i així si troba un posicionament contrari, doncs, ja m'ho explicarà. Senyor Faura, vostè crec que vam assistir a assemblees diferents, com bé comentava el senyor Jordan. Diguéssim, bueno, en la seva intervenció els acords i el posicionament de la moció va ser contemplat. No és que la CUP proposi coses que tenen un sentit diferent al que proposa la plataforma en defensa de l'Ebre. El que vostè qualifica com allargar l'aigua de boca a la conca de Barberà va ser qualificat com un mini trasbassament. No pretengui confondre a la gent, i precisament se va argumentar perquè hi ha diverses pedanies dels municipis que es vol abastir que estan fora de l'àmbit d'actuació del CAT, i que això pot ser la porta d'entrada al trasbassament del CAT a Tarragona. No sé si en aquell moment vostè no estava atent, però això es va dir claríssimament, i aquí no hi ha una estratègia política, hi ha una voluntat de defensar l'Ebre i portar les demandes de la PDA al plenari. I per altra banda, ara se m'ha anat. Per altra banda, el senyor... Sí, li ha acabat el temps. Ah, perdó. Pues, ja està. Entenc que queda senyor Bacar per al·lusions, té un minut. I el senyor Faura també. Moltes gràcies, alcaldessa. Per a respondre-li, des de Ciutadans el que volem és minimitzar els impactes de qualsevol ús de la conca. O sigui, hi ha trasbasses que perjudiquen el delta i després també hi ha altres usos dins de la conca que perjudiquen el delta. El que volem és seguir el que diu la llei 21/2013, que parla precisament de l'avaluació d'impacte ambiental i que marca els criteris per protegir el medi ambient. Volem protegir el delta de l'Ebre. També el principi de qui contamina paga i qui perjudica ha de reparar, que és el que marca la Directiva Europea 2004-35 de la Comunitat Europea sobre responsabilitats mediambientals en relació a la prevenció i reparació dels danys mediambientals. O sigui, tots els usos que hi ha aigües amunt de l'Ebre, nosaltres el que volem és mantindre el delta de l'Ebre en la seva forma, la seva societat, la seva economia i tot el mediambient que tenim al delta el volem mantindre i seguint el que diu la normativa europea. I tots els impactes que hi ha aigües amunt, minimitzar-los. Volem el manteniment del delta. I això, vostès també volen aquest manteniment del delta?
mesos. Això és el que volem nosaltres. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Faura. Sí. Molt ràpid, alcaldessa. Senyor Arnau, mire, jo sí que vaig estar a la mateixa assemblea que vostè i vaig sentir el que va dir la plataforma en defensa de l'Ebre en aquest sentit. Però, fixa's, no, que la plataforma en defensa de l'Ebre no faci un posicionament clar i rotund respecte a un aspecte, una matèria, no vol dir que nosaltres, com a polítics, que tenim la responsabilitat de govern, no tinguéssim que fer una gestió diferent. I el que estic parlant és que necessàriament hi ha que anar en un pla que contempla la reducció dels cabals fins, progressivament, fins a deixar sense efecte dissoldre el CAT. Però mentre això no arriba, sense de traure més aigua, i el concepte és molt important quan parem el transvasament, sense de traure més aigua, no sense incrementar la concessió, que per suposo ens toca, sense de traure més aigua, a 4.000 persones d'un medi rural que estan, si em permet l'expressió, deixats de la mà de Déu perquè hi ha una gestió dels aquífers deficients i que no és culpa seva, són víctimes d'aquella gestió dels aquífers, negar-los-hi la boca de l'aigua, l'aigua de boca, em sembla que aquest posicionament, des d'un punt de vista polític, no es pot mantenir. Tot senyor i que sigui Faura, una posició que defensa la plataforma precisament com a objectiu final. Senyor Faura. Disculpe, he dit que seria breu i mai llarga. Tanca el debat el senyor Arnau. Sí, bé, vostè fa un plantejament com si no poguessin pràcticament beure aigua els habitants de la conca i precisament a l'assemblea es va comentar que els propis veïns i veïnes dels pobles afectats preferixen altres opcions que l'aigua de l'Ebre. Això es va dir allà. Vull dir, no mos estem inventant nosaltres. Llavors, a partir d'aquí, a l'assemblea es va demanar que els partits polítics ebrencs assumeixen un lideratge fort en la defensa de l'Ebre i del territori. I l'objectiu de la moció no és més que això. D'acord, com bé s'ha comentat, posem-nos d'acord, anem a treballar, escoltem les propostes de qui està liderant la defensa de l'Ebre i de l'articulació del territori al voltant del riu i anem tots els partits i entitats i tot el territori a defensar el mateix al Parlament, però no votem aquí una cosa que no siguem capaces després d'alçar la veu quan arriba a Barcelona per no incomodar els membres del nostre partit, com possiblement pot passar en la seva posició en la defensa del transvasament a la conca. Gràcies. Gràcies. Queda rebutjada la moció en contra en 6 vots a favor, 4 abstencions i la resta de vots en contra. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Proposta del grup municipal, candidatura d'Unitat Popular de Tortosa, alternativa municipalista per la tarificació social sobre els preus i taxes públiques municipals dels serveis, equipaments i activitats que presta l'Ajuntament de Tortosa. Té la paraula de nou el senyor Arnau. Bé, gràcies. El motiu de la moció és intentar millorar d'alguna manera l'accés a determinats equipaments públics de moltes famílies que preveiem que, donada la situació de crisi de salut econòmica i social que estem vivint, veuran agreujada en les pròximes setmanes i aplicar la tarificació social sobre els preus, taxes i de serveis, equipaments i activitats que presta l'Ajuntament de Tortosa. Les dades macroeconòmiques han mostrat en els darrers anys una tendència de reactivació econòmica arreu del país que ha amagat la realitat que viuen moltes famílies. La desigualtat ha augmentat en el si de la nostra societat. Tenim més d'un 20% de la població pobra o en risc d'exclusió social, percentatge que augmenta si parlem de població infantil. Gairebé una de cada 4 persones es troba en situació d'emergència social. Aquesta situació s'ha agreujat per la situació de crisi de salut econòmica i social derivades de la Covid-19 ja present a la nostra ciutat i que anirà en augment en els pròxims mesos. Òbviament, Tortosa no és aliena a aquesta realitat.
Ara ja ni les dades macroeconòmiques amaguen la realitat d'una part significativa de la nostra societat. La taxa d'atur al municipi s'enfilava a l'agost fins al 16,4%, el que significa que hi havia 2.468 persones a l'atur. El nombre de persones que reben ajuda de Càritas i Creu Roja per a poder menjar cada dia ha incrementat notablement. Tenim una renda familiar anual per sota de la mitjana de Catalunya, les més baixes, i malauradament la desigualtat entre les rendes més altes i més baixes és superior a la mitjana catalana, a més de la taxa de sobreenvelliment, que també és prou superior. La situació de crisi que encarem dificultarà encara més l'accés a determinats serveis públics, així com el pagament de diversos tributs o taxes municipals. Els municipis són l'administració pública que, tot i ser la més propera, és la pitjor finançada i la que menys marge de maniobra té amb els impostos que cobra. De totes maneres, alguns impostos tenen marges del tipus impositiu i es poden fer bonificacions per beneficiar les persones amb menys recursos i potenciar mesures ambientals. En aquesta línia, la CUP apostem per aplicar la fiscalitat progressiva en taxes i preus públics, perquè es paga en funció de la renda i no totes les persones per igual. Qui més té ha de pagar més. L'accés als serveis públics és un dret de tota la ciutadania i és una obligació dels ajuntaments, com a administració més propera, fer el possible per garantir-ho, evitant així que cap veí o veïna es pugui quedar exclosa per motius econòmics. Atès que una forma més equitativa en els preus públics, més adaptada als ingressos de les diferents persones i famílies del municipi, permetria alleujar els problemes d'accés als serveis públics, alhora que una tarificació adaptada a les rendes permetria incrementar el nombre de persones usuàries i, per tant, augmentar els ingressos econòmics a l'Ajuntament pel que fa a les taxes globals percebudes pel servei, atès que la progressivitat a través de tarificació social aplicant correctors de progressivitat en qualsevol contribució ciutadana, ja sigui a través d'impostos, taxes o preus públics, és un dels instruments de què disposa l'administració local per avançar cap a la igualtat formal i material de la població que hi viu, des del grup municipal de la CUP Tortosa proposem l'adopció dels següents acords. Impulsar un sistema de tarificació social sobre els preus i taxes públiques municipals dels serveis, equipaments i activitats que presta l'Ajuntament de Tortosa i que s'ajuste per a cada persona a la seva renda individual o familiar, constituint un criteri polític central des de la perspectiva de la redistribució de la riquesa, tenint en compte criteris de renda i de situació personal i familiar. Crear una comissió mixta amb representants dels diferents grups municipals i tècnics i tècniques municipals per tal de desenvolupar una proposta de tarificació social sobre els preus i taxes públiques dels serveis, equipaments i activitats municipals. I, per últim, incorporar la tarificació social acordada per la comissió a les ordenances fiscals de l'any 2021. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Albacar. Moltes gràcies, alcaldessa. Des de Ciutadans estem a favor d'impulsar un sistema de tarificació social. I, bueno, nosaltres quan veiem que diuen coses que són coherents i que estan bé, doncs votem a favor, i quan veiem coses que no ens agraden, doncs votem en contra, com és una cosa racional. Llavors, en bé de la societat i de poder arribar als paràmetres que vostè manifestava perquè que no hi haguem problemes d'accés als preus i als serveis públics que fa l'Ajuntament, ens sembla molt adequada aquesta proposta que vostè impulsa. Per tant, el nostre vot serà a favor. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Bel. Gràcies, alcaldessa, regidors i regidores. Senyor Arnau, podem compartir algunes de les reflexions que fa vostè a l'inici de la seva moció. De fet, el nostre grup municipal ja ho ha dit en moltes ocasions. Les dades macroeconòmiques que moltes vegades s'han donat no reflecteixen la realitat socioeconòmica, sobretot de la classe treballadora, de petits autònoms i, malauradament, de les persones més vulnerables. I afegit a aquesta situació, que arrosseguem de la crisi econòmica del 2008, aprofundida per les polítiques de retallades, i quan semblava que ens començàvem a sortir de tot això, ens arriba la crisi de la Covid-19, que ens aboca a una situació nova que genera crisi sanitària, econòmica i social. I sent conscients de tot això, des del primer moment, este govern municipal va posar fil a l'agulla, establint tot un seguit de mesures de caràcter econòmic, social i sanitari per amortir aquests efectes als tortosins i tortosines en general
al sector del comerç i la restauració, també en l'àmbit cultural i en el reforç dels serveis socials per ajudar les persones més vulnerables. No li faré jo ara aquí una descripció de tot, perquè a més és públic i coneixedor tota la ciutadania, però sí, per exemple, els 400 euros d'ajut als comerços, l'aplicació del 20% del superàvit per a temes de caràcter social, entenem que aquest 20% aplicava el màxim que la llei ens permetia, etcètera, etcètera. Però dit això, voldria fer-li algunes consideracions, entrant ja en la part més tècnica pel que fa a impostos, taxes i preus públics. En primer lloc, evidentment, una constatació que és evident i que tots els que estem aquí sabem, i és que l'any passat les ordenances fiscals es van congelar per manca d'acord entre les forces presents en aquest ple. Després, una altra cosa, evidentment la tarifació social entenem que és una cosa bona i positiva, però cal també tenir molt, molt clar que hem de comptar exactament quins ingressos i quines despeses ens suposa a tot això a l'hora de mirar i quantificar, perquè evidentment l'Ajuntament necessita d'ingressos per a poder mantenir la tasca que porta a terme i més en aquests moments en què tenim més necessitats que mai. I la quantificació dels ingressos de les persones és un tema que s'hauria de revisar anualment perquè, evidentment, els ingressos poden variar d'un any per a l'altre. Per tant, això també hem d'entendre que és més feina i hem de ser curosos i valorar-ho tot. I, finalment, quant a la creació d'una comissió mixta, entenem que la mateixa comissió de serveis centrals ja és un òrgan vàlid per a poder avaluar tot això. Allí tenim la representació de totes les forces polítiques que estem representades en aquest Ajuntament i també, evidentment, comptem amb l'assistència de tècnics municipals en aquestes comissions. Per tant, entenem que aquest òrgan ja estaria creat. Per tant, i per tot l'exposat, el vot del nostre grup municipal serà d'abstenció. Gràcies. Té la paraula el senyor Faura. Gràcies, alcaldessa, companys, companyes, regidors, regidores. Senyor Arnau, ja li anuncio que el nostre vot serà favorable a la seva proposta. Tal com hem anunciat moltes vegades en este ple, les taxes dels sous públics es tenen que aplicar en funció de la renda de l'administrat i no es tenen que aplicar al nostre criteri de manera lineal. Amb la tarificació social aconseguim que tots els veïns i les veïnes del terme municipal de Tortosa gaudeixen dels mateixos serveis, sense que això suposi incrementar el dèficit de vegades. Això suposa incrementar el dèficit en la tesoreria municipal. I, per tant, d'alguna manera, això suposa avançar cap a la igualtat de les persones. Per aquest motiu, li votaré favorable. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Sònia Rupérez. Bona tarda, senyora alcaldessa, regidors i regidores. Els índexs de pobresa de la nostra ciutat, que ja es trobaven a un nivell preocupant, no han fet sinó que incrementar-se en els darrers mesos a causa de la Covid-19. I, per tant, podem veure com la desigualtat social s'ha fet més palesa entre els tortosins i les tortosines. Davant d'aquesta situació, hem d'intentar, a partir de les competències que exercim, buscar la màxima equitat, fent que els serveis públics que prestem estiguin al servei de tota la ciutadania, en funció de les seues capacitats, esdevenint aquesta manera veritables serveis públics, independentment de la seva situació concreta de cada família. És aquí una tarifació social té un paper important. Com de tots és sabut, la tarifació social és un sistema de preus públics en què cada família ha de pagar en funció dels seus ingressos i de la seva situació familiar. Es tracta d'establir un esglaonat de reducció de preus públics per als diferents nivells de renda combinats amb circumstàncies personals i familiars que garanteixin que cap família quedi exclosa directament d'un servei públic municipal per motiu del preu d'aquest servei. A més, l'experiència ens indica que la rebaixa d'aquests preus públics fa que de vegades s'incrementi el nombre d'usuaris dels mateixos i, com a conseqüència, la recaptació total sol acabar sent més elevada perquè, com hem dit, hi ha més usuaris del servei públic. Recordem que aquesta és una proposta que Movem Tortosa ja fa anys que estem reclamant en tots els debats que hem tingut, tant de pressupostos com d'ordenances fiscals, com també en una moció presentada ara just fa 2 anys. Per tant, pensem que ja és hora de que tots siguem conscients de la nostra realitat social i econòmica, i més ara en la situació de pandèmia en la que ens trobem, i que, com hem comentat anteriorment, no farà sinó que agreujar aquestes diferències entre els ciutadans. És evident que l'aplicació de la tarifació social comporta un esforç per part del consistori, perquè és necessari conèixer la realitat socioeconòmica del nostre municipi i disposar de les dades de renda de les famílies i circumstàncies personals, familiars i patrimonials per a tenir la informació necessària per a poder fer una proposta d'esglaonat de rendes i percentatges de reducció de preus adequada.
D'aquesta forma, garantir la viabilitat del servei públic i l'equitat de cara a la ciutadania. Per tant, creiem que s'han d'iniciar en el temps més breu possible els tràmits per elaborar una proposta de tarifació social entre tots els grups municipals i els tècnics necessaris, bé per mig d'una comissió mixta com proposa el portaveu de la CUP o bé per mig de la Comissió de Serveis Centrals, que també pensem que podria ser l'òrgan a desenvolupar aquesta proposta. Entenem que sí, que si hi ha realment una voluntat política es pot tirar endavant independentment de que no arribi a temps per a les properes ordenances fiscals, perquè en el cas de que es realitzés aquest estudi en els propers mesos, després podria haver una modificació de les mateixes ordenances com ja hem vingut fent en aquests darrers mesos a causa de la Covid-19. Amb tot això, aconseguirem, sens dubte, tenir una ciutat amb uns preus públics totalment justos i equitatius per a tothom i que no deixin a ningú fora d'aquests serveis. Per tant, per justícia social, perquè tenim diversos serveis municipals on és factible aplicar una tarifació social i perquè Tortosa té uns índexs elevats de pobresa amb fortes desigualtats socials, és de rebut que l'Ajuntament intenti que el major nombre de persones tinguin accés a aquests serveis públics. Senyora Rupérez. Els tenim en compte les persones, sobretot les persones més desafavorides. Per tot això, donarem suport a la moció presentada per la CUP. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Saporta. Gràcies, alcaldessa, regidors, regidores. En primer lloc, li avanço que el nostre vot serà d'abstenció, perquè entenem que estem treballant en la filosofia d'afavorir a les persones amb menys recursos, com li detallaré en algunes de les bonificacions que ja gaudeix el municipi. Com molt bé diu vostè en el seu argumentari, els municipis són l'administració pública que, tot i ser les més properes, és la pitjor financiada i a la que menys marge té en els impostos que cobra. Però cal tenir en compte que des d'aquest govern municipal treballem i treballarem perquè no hi hagi una escletxa social tenint en compte els criteris de renta i les situacions familiars. En aquest sentit, vull destacar algunes de les bonificacions existents al nostre municipi. Per exemple, tenim un 90% d'IBI per als titulars o cotitulars de famílies nombroses i per a domicili habitual, exempció de la taxa d'escombraria si es disposa d'ingressos anuals inferiors a 1,5 vegades l'indicador de renta de suficiència de Catalunya i de 2 vegades en cas de convivència, el 75% en el primer tram de la tarifa de l'aigua per ús domèstic d'habitatge habitual, 15% de taxes de tortures per als usuaris a l'atur i fills, pares aturats per a famílies nombroses i monoparentals i per a persones amb diversitat funcional, 50% en matrícula de l'escola de teatre, 95% en l'impost d'increments de valors de terrenys de naturalesa urbana, el conegut com a plusvalia per a transmissions de béns per causa de mort o els quals immobles hagin estat l'últim habitatge habitual de la causant, exempció a les transmissions amb motiu de dació de pago de pagament, exempció al pagament de la taxa de drets d'examen, etc. Així mateix, dir-li, dins del mateix context social que estem treballant, com he dit abans en una altra moció, amb entitats bancàries per concretar, que concretarem en breu, per tenir una borsa d'habitatge, quan sentit que ho he repetit diverses vegades, però per donar solució a aquelles persones vulnerables i necessitades de la ciutat perquè puguin accedir a un habitatge digne amb l'adequació adequades als ingressos que perceben. També recordar-li que hem destinat el 20% del romanent de tresoreria, marge màxim que ens permet la normativa. Ajudes socials de Càritas per a menjador social, a la Creu Roja, a Càritas pel Ticket Fresc, atencions benèfiques i assistencials a les famílies que no poden pagar les despeses bàsiques i ajuts d'urgència social i pobresa energètica. I així mateix, dir-li que les modificacions d'ordenança les podem parlar en comissió, com ho hem dit aquí, Comissió Informativa de Serveis Centrals, i la mateixa alcaldessa directament a les portaveus. Creiem que no fa falta més comissions mixtes per parlar d'aquest tema. Per tot això, i com ja li he avançat, a l'inici de la meva intervenció, el nostre vot serà d'abstenció perquè entenem que estem treballant i seguirem treballant amb la filosofia social que no hi hagi una escletxa social tenint en compte els criteris de renda i les situacions familiars. Gràcies. Moltes gràcies. Per cloure el debat, té la paraula el senyor Arnau. Sí, gràcies als grups polítics que han votat a favor de la moció. En relació als comentaris de la senyora Abel, el nostre plantejament en principi no ha de suposar una disminució d'ingressos. Estem dient que la gent paga en funció de la renda. Això vol dir que pot haver famílies que paguen una quantitat més reduïda, un import més reduït, però hi ha famílies que paguen més en funció de la renda de la que puguen disposar. Tal com comentava vostè i el senyor Saporta, és indiferent on se puga tractar la qüestió,
si la funció la pot fer la comissió central de la comissió de serveis centrals, mos pareix bé, vull dir, no necessàriament s'ha de crear un altre espai, si ja pot fer la funció, l'important és que es faci i que si s'aprova la moció se puga portar a terme, no com moltes mocions que s'aproven al plenari, però com que l'equip de govern no les ha impulsat o es veuen obligats a assumir-les, no s'acaben executant. Per a nosaltres no hi ha problema en revertir aquest punt si tots els grups estan d'acord i crear un espai en la comissió que comentaven. Per altra banda, les bonificacions i les ajudes que s'han creat al llarg d'aquests mesos estan molt bé. No totes, ja sabeu, saben que han tingut diferències d'opinions, però està bé que es creen ajudes, però és que no estem parlant d'això. I una bonificació no és pagar en funció de la renda. Una bonificació a una família nombrosa té la mateixa repercussió per a la família que té uns ingressos de 15.000 euros anuals que per a la família que té uns ingressos de 100.000. Nosaltres estem dient que si s'ha de pagar pels serveis públics estigui fet en base a això, però les famílies monoparentals, famílies nombroses, entenem que cada realitat és diferent i demanem estudiar la situació concreta de cada família. Precisament en el sentit, per exemple, que vostè, senyor Saporta, apuntava l'altre dia a una comissió informativa que celebrava, i ho entenem i estem totalment d'acord, que han donat un premi a l'Ajuntament per la tarificació social del pagament del transport públic i que han donat un premi a la sostenibilitat. Precisament estem parlant d'això i vostè ho celebrava, doncs perquè no ho podem aplicar a d'altres espais del municipi. Estudiem on és viable o no i anem a treballar, com bé han dit tots els grups, per a que les persones que tenen un accés més difícil a determinats serveis i equipaments o al pagament de determinades taxes, doncs puguen rebre el suport de l'Ajuntament en aquest sentit. Gràcies. Moltes gràcies. Queda aprovada la moció en comptar amb 11 vots a favor i 10 abstencions. Seguim amb els punts de l'ordre del dia. La proposta número 15 ha estat retirada pel grup proposant i, per tant, passaríem a la dació de comptes dels extractes dels acords adoptats per la Junta de Govern Local i resolucions d'alcaldia. Els extractes de la Junta de Govern Local del 48-2020 al 21 de setembre de 2019 i resolucions d'alcaldia de la 1225 a la 1371. Informes d'alcaldia no n'hi ha més enllà dels que hem explicat en Junta de Portaveus, control dels òrgans de la corporació, mocions precs, preguntes, algun prec, alguna pregunta. Només al senyor Arnau, no veig si algú més. La senyora Belló i el senyor Vallespí. Perfecte. Vale, comencem en primer lloc pel senyor Arnau. Sí, vaig entrar a tres preguntes per registre. Les formulo totes seguides. Sí. En relació a les multes als bancs, en el ple municipal de febrer de 2014 es van aprovar per unanimitat una proposta de la plataforma Afectats per la Hipoteca de les Terres de l'Ebre per a sancionar les entitats bancàries i grans empreses amb pisos buits a la ciutat. Podrien informar-nos de quantes sancions ha emès l'Ajuntament de Tortosa en aquest sentit? I, per altra banda, si no s'ha sancionat cap banc o gran tenidor, si ens podrien explicar els motius. En relació a l'ús del glifosat, en el ple municipal de març de 2020 es va aprovar anar disminuint fins a la seva eliminació abans de gener de 2022, centrant l'objectiu en gener de 2021, els tractaments amb glifosats a zones verdes, a l'espai públic en general, situat prop de parcs infantils, zones properes a centres educatius, sanitaris o de gent gran, zones de pas de persones, zones per a passejar els animals, zones properes a colònies de gats, etc. Podrien informar-nos de quines mesures s'han pres en aquest sentit, tenint en compte que estem a 3 mesos vista de la data inicial acordada? I, per últim, a principis de 2021 finalitza el contracte de gestió de la gossera municipal de Tortosa amb l'empresa del Corralet. I voldríem preguntar quina intenció té el govern municipal en quant a la gestió de la gossera en la finalització
del contracte i si té prevista la gestió municipal de la Gossera. Gràcies. Moltes gràcies. A veure, en primer lloc, respecte al que ens preguntava sobre les multes als bancs, als pisos buits, li començo dient que és molt complex el fet de poder sancionar mentre no es canvi la normativa existent, i això es demostra amb les poques sancions que s'han establert a la major part dels municipis de Catalunya, pràcticament cap ha sancionat, ara en parlarem, però en tot cas, d'entrada ens calen que hi hagi 2 anys ininterromputs, això és el fet d'entrada per tal de poder iniciar un expedient sense que estigui ni ocupat i, per tant, que es pugui començar aquesta sanció. En aquell moment i en aquests moments i en aquests anys vam iniciar 9 expedients i dels 9 expedients només un ha pogut concloure amb una multa. Els altres s'han hagut d'arxivar pel fet d'haver acreditat ocupació a través del padró, a través de rebuts d'aigua i consum, a través d'actes de la policia local. També el fet de canvi de propietat ha fet també que en molts casos ens hàgim trobat amb que no s'ha pogut continuar l'expedient, o també amb contractes a portatge de lloguers. Continuo insistint en que és molt complex i, per exemple, nosaltres n'hem pogut cloure un, ara n'estem ja portant a terme en 2 blocs diferents de grans tenidors també nous expedients, però en tot cas dir que, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona només n'ha pogut expedientar 4 amb un gabinet jurídic que té que multiplica, no sé, segurament per 100 el que tenim a l'Ajuntament de Tortosa. A partir d'aquí seguirem insistint i seguirem treballant, però jo crec que el que necessitem als ajuntaments del nostre país és un canvi normatiu per tal de que puguem aplicar la llei de forma clara, perquè realment és molt complex poder continuar. D'altra banda, pel que fa al tema de les preguntes que m'ha fet respecte al glifosat, és cert, vam consensuar al seu moment una moció i l'objectiu és de poder arribar a reduir al màxim possible el fet dels tractaments amb glifosat. En tot cas, hem disminuït el seu ús, hem portat a terme tot un conjunt d'actuacions per tal de reduir-ho i en alguns casos no s'aplica ja el producte. Per exemple, zones verdes i parcs infantils s'han realitzat accions de manteniment i neteja amb desposadores i personal propi de l'Ajuntament per tal de no tindre que actuar amb glifosat. També en plans d'ocupació s'estan realitzant una tasca ampliada en aquest sentit a zones fortificades. Pel que fa als espais propers a zones en centres educatius, gent gran i sanitaris, el tractament s'ha produït amb una periodicitat molt més separada per tal de poder tindre un ús molt inferior al que es podia portar a terme, malgrat l'adversitat meteorològica, per el fet que durant la Covid el fet de no estar hi haurà activitat a la ciutat ha fet que tinguem moltes herbes a nivell de tot el municipi i també ha fet que tinguéssim, en aquest cas, per tal de poder reduir, hem ampliat totes les freqüències de programació. També pel que fa al tractament de vorals de camins, aquesta tasca s'ha eliminat pràcticament i, per tant, s'està treballant amb la definició del servei a través de mitjans mòbils i mecànics de tall. I a partir d'aquí, tot i el que continuarà fins a arribar a l'any 22, que és quan s'està parlant la moció, jo crec que hem avançat molt de forma substancial, però en tot cas se l'anirà informant també en comissions d'espai públic, que és el regidor qui ho porta, el senyor Tomàs, que és qui l'informarà en detall de com es va evolucionant, però realment el que s'ha fet des de l'àrea de serveis ha estat molt important. I per últim, l'última pregunta pel que fa a la gossera municipal, que jo prefereixo dir-li centre de recollida d'animals, perquè no és només de gossos, també es recullen altres animals, com sabeu, finalitza el contracte el proper 26 de gener, el proper gener, i en tot cas ja s'ha començat a iniciar l'expedient de licitació de la nova contractació amb l'objectiu que es pugui presentar el màxim d'empreses possibles. Jo vull recordar que aquest govern va ser el que al seu moment va poder portar a terme aquest centre de recollida d'animals, no n'existia aquí al municipi, jo crec que també és una eina important que l'hem de potenciar i que li hem de treballar i que hem de garantir que es produeixin totes les mesures de respecte als animals i a partir d'aquí el que hem de fer és obrir el procés per tal de que qualsevol protectora, qualsevol es pugui presentar i així estem treballant perquè sigui possible i per tant de poder portar a terme aquest concurs de la forma millor per a tothom però especialment per als animals. Té la paraula la senyora Belló. Senyora alcaldessa, tinc 2 plecs. El carrer Adrià Utrets, el que està entre l'estació d'autobusos i el Cap del Temple, els veïns i veïnes es queixen que després d'una setmana encara tenen la brossa de les ventades, si es pot netejar.
El segon és continuar insistint en els carrils bici. Davant l'entrada del WIN existia un carril bici que va desaparèixer quan les obres. Creguem que es torni a senyalitzar. Moltes gràcies. La senyalització d'aquest carril bici en concret està prevista i així ho té el regidor de serveis. Van finalitzar fa poques setmanes el que era l'organització de nou, tenint present que s'havia ficat enllumenat nou a tot aquell vial. I pel que fa al carrer Dreadotreig, al barri del Temple, passarem al Departament de Serveis. Tenim un problema de vent a la nostra ciutat, estem a la tardor, hi ha fulles i, per tant, estem en un moment més complicat que la resta de l'any, però en tot cas incidirem i ho passarem al Departament i suposo que el regidor ja n'està prenent nota. Té la paraula el senyor Vallespí. Sí, senyora alcaldessa, moltes gràcies. Caminant pel barri de Sant Jaume a finals del juliol, vaig passar pel carrer Major de Sant Jaume observant que hi ha una casa que estava en molt mal estat. Era la del número 27 en l'antiga numeració o la 15 de l'actual numeració. El dimecres 30 i avui he tornat a passar. La casa està protegida per 6 tanques per desviar la gent per l'altre costat, tot i que el carrer és molt estret i el perill és evident. La circulació rodada també està prohibida i desviada. La pregunta és molt senzilla. Tot i les tanques, han pres mesures urgents abans de que sigui tard o comenci a ploure? Gràcies. Sí, es van prendre de forma immediata a partir de la policia i també de l'arquitecte municipal amb el servei que tenim també de dron que ens permet també veure com està la casa. L'arquitecte al seu moment va determinar que no hi havia un perill immediat de caiguda, però que en tot cas vam decidir que igualment iniciàvem tot l'expedient per tal de poder procedir al seu enderroc. Aquest expedient ja està finalitzat. L'obra també ja està encomanada i, per tant, esperem que en breu pugui iniciar aquest enderroc d'aquell immoble que també ens permetrà poder esponjar aquell àmbit del carrer Major de Sant Jaume. No sé si tenen alguna qüestió més. Crec que no hi ha més preguntes. Doncs per acabar, voldria acabar sense desitjar a tots els malalts i malaltes de Covid que la seva més ràpida recuperació, enviar-los tots els ànims, així com a les famílies que han perdut els seus éssers estimats arrel d'aquesta pandèmia. I tenim present la situació que tots coneixen respecte a aquest índex que tenim de rebrot i els casos que estan succeint a la nostra ciutat, aprofitar també per tornar a reiterar i a demanar responsabilitat de tots els ciutadans i ciutadanes, demanar-los tota la prudència, perquè estic convençuda que si tots ens hi posem, i a més, felicitar també a tots i agrair a tots els que estan treballant per tal de sortir d'aquesta pandèmia, i com deia, si tots hi treballem conjuntament i som molt respectuosos i complim la normativa, estic segura que no ens en sortirem el més ràpid possible. Per tant, desitjar que així sigui i desitjar-los també molt bona tarda a tots plegats i fins a s'aixeca la sessió. Fins al proper ple. Thank you.